hi amics? Benvinguts un dia més aquí a la Grada Ràdio. Benvinguts aquí al nostre programa, el programa de l'Espanyol. Eh, tenim ganes ja d'estar amb vosaltres i tenir ganes de compartir doncs, eh, tot el que passa a l'actualitat espanyolista. Avui ens ha, diria sorprès, però tampoc tant. Ens ha sorprès eh, doncs un missatge, un, un doncs article que s'ha publicat a la publicació To Playbook, en el qual s'analitzen els comptes de l'Espanyol. Eh, els comptes de l'Espanyol no són bons, cosa que doncs, també podíem preveure, perquè és evident que l'Espanyol doncs, eh, enganxa una temporada de descens amb una altra, a més en pandèmia, que està molt recent. Però eh, no ens hi imaginàvem, o, o millor dir, quan veus tots els números junts, t'imagines una mica la magnitud de tot plegat eh, això doncs, té diverses lectures a posteriori. La primera d'elles és que una cosa que ja sabíem, que si l'equip no puja, si l'equip no puja, doncs l'Espanyol tindrà una autèntica debacle econòmica, que al final són els calés del senyor Chen. Però com tampoc al senyor Chen li importa gaire, això és el que sembla demostrar-nos, doncs ell ho va aguantant, és veritat que ha fet alguns préstecs, dels quals hem tingut coneixement justament per aquesta, per aquesta publicació. És veritat que també doncs, eh, ha demanat també alguns diners a un banc extern. En resum, ell va aguantant. Però què passarà l'any si no pugem? El descens és eh, una cosa tan important que té moltes ramificacions i, evidentment, la més eh, visible és en l'econòmic perquè després tot això repercuteix en la part esportiva. I al final, doncs eh, aquests números també exemplifiquen eh, què tenim a dia d'avui. Eh, tenim a dia d'avui doncs, eh, un club que és un club ja un club ascensor i que amenaça greument en convertir-se en un club de segona. I així serà, perquè si no puges, l'Espanyol, amb aquests números i amb els números que haurà de fer l'any vinent, que encara seran pitjors, serà un club de segona més. Eh, ja hi ha diverses coses arreglarades en aquest aspecte i que no es senti ningú ofès, però és veritat. Hem portat un director esportiu que és expert doncs, en fer coses amb molt poquets diners, això indica clarament una política a low cost, hem fitxat també doncs, amb un entrenador que ha fet dos playoffs però que mai ha pujat a primera, i això insisteixo que no és cap crítica cap a aquests dos professionals, que al final fan el millor que saben i el millor que poden, perquè tots dos se la juguen per portar l'Espanyol una altra cop a primera, com volem tots. Però, clar, et preguntes, ostres, havent-hi en joc el que hi ha, no només en perjudici esportiu i emocional, sinó també econòmic, és aquesta l'aposta sòlida que havia de fer el club? Doncs eh, això tindrem temps de saber-ho, però clar, al final, eh, la resposta final la atorgarà la pròpia trajectòria del club, és a dir, si pugem, si no pugem, i si finalment doncs, l'Espanyol és un equip de primera divisió ni que sigui per la classificació. En fi, eh, més preocupació i alguns mites que cauen. Perquè, evidentment, se'ns havia dit sempre no, perquè, clar, eh, el senyor Chen eh, quan ha vingut a l'Espanyol ha sigut per arreglar-lo econòmicament. No. No pot ser, perquè, evidentment, posar diners, tirar diners a la caldera i anar cremant no és arreglar res econòmicament no és fer un club sostenible, que segur que també és l'aspiració del propi Txen Janseng. No, això simplement és tapar forats. Tapar forats, i és el que hem anat fent. Per què? Doncs perquè la propietat hauria d'entendre d'una vegada una cosa que no ha entès en set anys, i és que si tu no planeges bé esportivament, això t'acaba influint negativament en la teva economia. És a dir, si tu no fas un projecte guanyador, el que fas és perdre. Perdre partits, però també perdre calés. Comencem amb les notícies del dia. Som-hi. Molt bé, les notícies del dia que com cada dia ens serveix la Marta Mendoza. Com estàs, Marta? Què tal, Francesc? Bé, amb ganes de sorteig de Copa perquè, bé, avui hem d'estar molt pendents del que succeeixi, en aquest cas a la Ciutat del Futbol de les Roces, a partir de la una. Ja ho sabeu, avui hi ha ja d'aquesta segona eliminatòria de Copa del Rei. L'Espanyol li serà en aquest bombo, recordeu, va superar en primera eliminatòria el mensajero de la Palma. Per tant, doncs, tots connectats a, a partir de la una per veure, doncs, què ens ha el futur, on aniràs a parar, Meli ja serà tu destino, via qui en sabe, sí. Dios dirà. Avui és una, és una secció que va apareixent en el programa, és a dónde enviamos el via. doncs... Si esta secció. Home, la veritat és que jo tinc una plaça per evitar, que és Melilla, clarament però hi ha altres per allà que me preocupen. Eh? No et pronuncis gaire tens, més. Tens la llista de possible? Bueno, Tinc la llista. Anem a llegir una mica quins són els possibles destins de l'Espanyol. Va. Mira, uh, primer de tot, uh, el que sí que hauríem de tenir una miqueta clar, Francesc, és com es poden donar aquests emparellaments, uh, ho dic, perquè, evidentment, els de menys categoria, primerament, s'emparellaran doncs, amb els equips de, de primera divisió. Per tant, llavors, us dic, Arosa, Geneta, Estorga, més els, els 11 clubs de segona federació es creuen amb els 15 de primera, per tant, aquests no li poden tocar a l'Espanyol. Després, eh, només a un dels 10 clubs de primera federació li tocarà un primera divisió, nou de primera federació els hi tocarà un segona, per tant, aquests ja ens poden començar a tocar a nosaltres, i després els vuit de segona restants s'aniran creuant entre si. Per tant, doncs eh, hem d'estar atents a això, que nou de primera federació els hi tocarà un segon, ens pot tocar, o si no ens toca cap d'aquests, doncs serà amb un equip de segona divisió. Si et sembla, doncs eh, et dic als equips que estaran en aquest bombó, eh, els classificats per aquesta segona ronda. De primera hi ha a l'Aves, Almeria, Atlètic, Betis, Cádiz, Celta, Getafe, Girona, Granada, Les Palmes, Mallorca, el Rayo Vallecano, Real Societat, Sevilla, València i Villarreal. De la nostra lliga, segona lliga Hypermotion, el Corcón, amb Morevieta, Cartagena, Burgos, Eibar, Elche, Eldense, nosaltres Ferrol, Huesca, Leganés, Levante, Mirandés, Oviedo, Sporting, Tenerife i Valladolid, de Primera Federació, en aquest cas Antequera, Arenteiro, Castellón, Deportivo, Linares, Lugo, Màlaga, Melilla, Estau, River i Unionistes, de Segona Federació, Andrax, Arandina, Barbastro, Cayón, Orihuela, Terrassa, Tudelano, Valle de Gués, Vilanovense, Yeclano i Zamora... Però aquests no es poden tocar i de Tercera Federació, Astorga, Arosa i Atzaneta. O sigui, repeteix-me, per favor, els de segona federació, no, els de primera ref que ens poden tocar. Uh, són nou. De tots aquests de primera ref ens poden tocar nou. És el més nou. normal que ens toqui un d'aquests. Vale? És... Tenim moltes possibilitats, òbviament. Sí. És Antequera, Arenteiro, Castellón, Deportivo... Espera, espera. Antequera. Sí. Això és Màlaga? Crec que sí. Què més? Després tenim també Arenteiro. Arenteiro és Galícia. A ver, va a mirar, espera, a va a mirar Google Maps un momento, eh. Y portas los Espérate, Barbastro estaría B para que está prop. Sí. Y a mí es lo que tú dices, tomatitos y tal. Espera un momento, espera, Arenteiro, tú. Arenteiro. ¿Qué? Lo tienes? Arenteiro, sí, lo tengo. Es muy pequeñito. Y hay el café Barrojea y los ataúdes gallego. Eh? Esto es lo más conocido ah. de que es provincia de Orense. O Así sea, que parnaca para ir a aquí. Has de volar a Vigo... Y de, o a Santiago y gafaba un avión. Madre mía. Hago un coche. Voy a decir. ¿Qué mes Después animal, Cayón. Al Cayón. Cantabria. Al Cayón, Cantabria. Madre mía. Al Cayón. Aquí. Al Cayón no, ¿eh? Sí. Cayón. Es... Cayón. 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 Es Cantabria. A ver, pero a saber exactamente la parroquia de Santa María de Mañón. Santa... En Cayón. Y sí. eso está. No estamos viviendo de Santander, a ver. O oh, sí. Cuidado. Ojo, ¿eh? Jugada no, no, municipal no, no, Fernando Sleviza. No, no. Ah no, puesto, a ah, no, Cayón. Hola, ¿me de la Coruña, eh? El Cayón. Sí, sí. Roma. A ver, Sí, te lo juro, te lo juro. Bueno, es igual, no importa. No. Te creo, te creo. Bueno, ¿qué más? ¿Qué más? Eh, es de Cantabria. Dos prestanbe tanim al Orihuela. Ori... Sí, home, Orihuela, sí. Home, Terrassa. Aquí hauria d'haver en cotxe. Home, a Terrassa. Mira, el més, olímpic? tindríem el president del Terrassa aquí en directe. El Cuesta, és, no? Home, és que és molt amic meu. Facilíssim. Sí, sí. Perfecte. Uh, també tenim... I patrocinador d'aquesta ràdio. Certo. El president del Terrassa. Tudelano. De eh, Tudelano. Tudelano és Tudela. Bueno, bien, també està bien. Sí. Tudela està a mig camí i a més... Pitjor Radicas. Lloc... el hombre. lloc meravellós per dinar. Per menjar. Meravellós, sí, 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 meravellós. Fe. Sí, Valle sí. de Gués. Valle de Gués, ¿dónde es esto? Vamos a ver. Necesitamos Egués. mejorar Valle de Egués. Egués. Ui, sí, això, uh, això és nord, no? Uh, sí. Això està, Pamplona. això està a prop de Pamplona. Perfecte, també. sí, també. Prop de Pamplona. Sí, Pamplona. bien, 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 bien. bien. Vale. Després tenim Villanovense. Villanovense. Això sí. Això és... Ui, Extremadura, cuidao, eh? Villanovense és Extremadura, este eh? Este lo quieres tachar, ya? No, este, por favor, mal. Extremadura mal. No, es Villanueva sí, extremadura... de, de la Serena. Bueno, Villanueva de la Serena es extremadura. Sí, sí, es extremadura. Es que eh no sé com anar-hi. Eh, en... En, en coche. En coche. Que heavy. Muy fort, eh. Qué Saca, malament, qué malament. Es una verguenya. Es una vergonya lo malament eh comunicat que està Extremadura de la resta d'Espanya. Está está en casa de Dios, o sigui, no hi ha res per anar-hi. No els hi posen ni trens. Pobra gent. Bueno, pues mira, eh vía Madrid correcte. Què més? Llecla, no? Llecla, Llecla, és Murcia. Bueno. Sí, sí, en l'estadi de la Constitució. Correcte. I què més? I després el Zamora. Zamo Ui, Zamora també, eh? Malament, eh? Malament. Zamora, malament, eh? Zamora també és una quilometrada, de, de, de por, i no hi ha res, tampoc, eh? No hi ha res, Zamora. No, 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 espera't. O sigui, t'estic enganyant com un xino. Ah, cuidao. Estaba lleno de esa buena federación. ¿no? Ah, vale. Hostia, leche, no me... No, no, me... no, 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 no. Pero estos no nos pueden tocar. Estos es no no... para primera. No, claro. Bueno, hostia, engaña? pues no me mates tú. Ante Arenteiro, castellón deportivo Linares, Lugo, Málaga, Melillas, Estado River y Orionistas. Ah, coño, vale. O sigui, m'has estat fent mirar a Espanya per res. Per nada, per bueno, mira, un poco de geografía. Que se van traspapelar les línies. Necessito una, necessito una loculista, Francesc Vial. No, i el susto que m'has pegado. Bueno, bueno, mira, tu, pues mira, hi ha moltes coses que em trec. Repeteix-me un altre cop. Vinga, ara, que jo me quede claro. tu he dit bé la primera, però després... Antequera, Arenteiro. Antequera, sí. Arenteiro, també. Castellón. Estos, dos sí que l'hem dit. Castellón. Castellón, clar, aquest seria meravellós. Aquest Castellón. seria perfecte perquè surts una mica d'aquí de les nostres fronteres, però estàs aquí al costat. I a un camp... Bé, Deportivo. Tira. Deportivo, bueno, no m'agradaria anar-hi, he anat molts cops, però és un estadi que es treballa bé, això sí. Què més? Després tenim també Linares. Linares, això és Jaén. Uh -huh. Aquest, Evitar. Evitar. Què més? No lo no digues mucho. Lugo? Lugo, a Evitar. Màlaga? Màlaga, bien. Melilla? Mal. <laughs> Todo mal. Eh, després tens el, el Sestau River? Vale. Vale, vale. El Estado Rivera, ¿Yo es. Eh, ¿Qué? El es? Estado Vizcaya, Bilbao. Es Sí, sí. ¿Es Vizcaya. Bueno, bueno, no me gusta mucho, pero bueno. bueno. ¿Y unionistas. ¿Y unionistas, Salamanca. A evitar. A evitar. Toti, es un cam. lluvia unionistas Unionistas? al el Mántico? ¿Usabeu? ¿Yuga el Mántico? Es muy importante eso, ¿eh? Don Rivera. No sé si Unionistas yuga el Mántico. No sé. Vamos a ver. No sé, no sé, no sé. Bueno, ¿qué mes? Va. Porque bueno, igual esto tocado un Sagona, ¿eh? També pot ser, evidentment. Però bé, ja explicàt, no juga doncs, l'Elmántico sí. Sí, jugava... És veritat que unionistes va jugar contra el Real Madrid i van jugar en un camp que no era l'Elmántico, que a més estava com a congelat. Ho recordo. Perfecte. Què més? Què més? Va, doncs he eh, repassat la, el tema de la Copa del Rei, avui també pendents, avui tenim molts, molts focus oberts perquè parlarà Salvi Sánchez. L'equip encara està entrenant a, a hores d'ara, ho hem preguntat perquè aquesta roda de premsa estava programada cap a dos quarts d'una. Bueno, seria interessant poder-ho manegar tot per arribar ja nets a, a aquests sorteig o, en tot cas, que sigui posteriori, que ens pugui valorar aquest sorteig de, de Copa. En qualsevol cas, Aquesta. estarem pendents de, de la Dani Harque per veure quan compareix Salvi Sánchez i anem, jo crec, a, a la notícia del dia, en aquest cas, doncs, per la preocupació a la vessant econòmica. Digue'm. Molt bé. No, no, res més, res més. És una res cosa més? que li deia a Barrantes. Ah, És que estem doncs... preparant una cosa, bueno, bàsicament, t'ho explico, estem comprant el prèmium de YouTube perquè no ens torni a passar lo de sempre que ens Bien. salta la publicitat. Vale, Gràcies per escoltar-me. Uh, el que us deia, doncs, aquesta preocupació a la vessant econòmica del club, i és que des de tu, Playbook, el company Marc Menchen, que ja us anuncio que aproximadament d'aquí uns 20 minuts el tindrem en directe aquí a la grada. Per tant, doncs, qui signa aquesta informació econòmica de l'Espanyol estar aquí en directe, podem preguntar-li. Doncs, uh, explicava que, que l'Espanyol confia en poder retallar una mica les pèrdues uh, a segona, després de perdre uns altres 22 milions a la 22-23, de fet a explicar que l'Espanyol s'exposa a un ajust de més de 40 milions d'euros la 24-25 si no aconsegueix l'ascens a, a primera, per tant encara et deixa més a les clares la necessitat que té el, el club de descèndida de, de categoria si no vol tenir un problema molt seriós a nivell a, a econòmic i per si de cas doncs també explicar que l'Espanyol ja treballa en un en un nou pla estratègic que inclou doncs, eh, retallades bastant severes per donar sostenibilitat al club a mig i a, i a llarg plaç. De fet, doncs, eh, el club diu que va augmentar a un 11% els números vermells de l'any passat, degut bàsicament a l'absència de, de plusvàlues per, per vendes que esperava obtenir per tant, doncs, bé, és inquietant, per dir-ho d'alguna manera, aquest informe sobre l'actual situació econòmica de l'Espanyol, que demostra lo important que és eh, que el fonamental pel present i el futur és això, pujar de categoria francès després d'allaçar ja tres exercicis consecutius en pèrdues. Bé, bueno, eh, de fet, és el que hem comentat a l'inici del programa, eh, són uns números que ja alguns els coneixíem, també això explica que d'alguna manera doncs, eh, aquest mercat d'estiu s'ha orientat bàsicament a recaptar, a recaptar i a vendre, perquè el forat és molt gordo, el forat és molt gran. Eh, pressuposten unes pèrdues de 8 milions per aquest any, però eh, tot plegat, tot plegat, eh, insisteixo, tindrem aquí a la persona que ha fet eh, l'article a Tu Playbook, a Marc Menchen, que doncs, alguna vegada ja l'hem tingut eh, doncs amb nosaltres i ens explicarà exactament com és la, la situació delicadíssima de l'Espanyol a nivell econòmic que passa per retomar la categoria, per reprendre la categoria. O sigui, no hi ha, no hi ha res més. Eh, passa per reprendre la categoria, perquè si no, doncs tindrem un forat, un forat ja insondable. Serà eh, l'abisme de la fossa de les Marianes. Ja t'ho dic ara. Eh, I a veure què passa llavors i a veure què passa, llavors parla qual cosa a mi em sorprèn que ens la juguem tant a mi em sorprèn que eh, no hem fet un projecte com l'any anterior de primera divisió sí o sí però veurem, eh, aquí qui juga als quartos és el senyor Chen però qui, qui es quedarà al club ferit i tocat de mort serem nosaltres Aquí qui ens poden condemnar a convertir-nos en l'Eibar és a nosaltres. I dic l'Eibar, com puc cal dir Saragossa, i no vull dir ja el Deport perquè això ja fa por. Sí, sí. Això és així. Què més? Què més, doncs, eh, Sergi Gómez, per la resta, en qualsevol cas, d'informacions eh, en los pormenores, tindrem el Marmetxen, com us deia, si no, podeu consultar-ho ja a, eh, a la nostra web, a l'agrada l'any Online, perquè allà ho teniu desglossat, per exemple, per què les pèrdues es van doblar a les pressupostades a l'Espanyol i hi ha un tema curiós, francès perquè, bueno, crida l'atenció que la despesa en personal esportiu eh, va ser de 57,2 milions, més 800 euros de primes, eh, just l'any que perds la categoria. Bé, bueno, doncs totes aquestes petites cosetes... Les 800.000 euros de primes m'agradaria que avui ho expliqués. No per sé exactament... Dir... Com no siguin primes de fitxatge, eh? Hauríem de veure. Com no siguin primes de fitxatge, és a dir, eh, doncs els complements que es van pagar per exemple a José Lu o a, o a Brian Olivant. Com no sigui això. Jo crec que és això. Dubto molt que siguin primes per... Evidentment, cap equip que baixa a segona cobra primes. No sé, no sé, no sé, m'agradaria saber-ho. Està per bé i per preguntar, en qualsevol cas ja està convocada la Junta General d'Accionistes, per tant, doncs potser és un bon moment per intentar... Però tampoc podem dir res, no podem preguntar. Bé, bueno, els accionistes, no? forma telemàtica... Bé, alguns accionistes poden preguntar Estaria bé, per exemple, que aquest tema s'aclarís. Bueno, la també eh, per exemple, està a... per recollir aquest també tipus estaria de... Bé, de... també estaria bé com a idea que jo dono que quan vegi el Real Club Deportiu Espanyol que es publica informació sensible, parli amb els mitjans de comunicació de moto propio i expliqui alguns dels números. No sé, jo crec que seria positiu, fora positiu. O hem d'anar nosaltres a picar per rentar-los la cara. Hem d'anar nosaltres a que ens expliquin un sopar de duro. No. Si no volen donar una roda de premsa, com a mínim que en no cal un comunicat, però que ens truquin. O per via, o un mail. Mira, en relació a lo aparecido hoy en tu playbook, la versió del club és es esta, esta, esta i esta. Per què no s'explica això? Ja no dic que ens truquin, eh? Però bé, són coses eh inaudites. Què més? Sergi Gómez, al Central de l'Espanyol podria, podria seguir la pròxima temporada al club eh, tot i que, evidentment, molta gent descartava aquesta possibilitat. Per què? Doncs us ho explico, és una informació que la va avançar el nostre company, el Quique Iglesias, en aquest cas a Esports Cope, i és cert que el contracte de, del central acaba el juny del 2024, però doncs, aquest a, acord que uneix a, a, les dues parts inclou una, una clàusula que estableix doncs, que aquest vincle entre el defensa i el, i el club pot renovar-se automàticament fins al 2025 en cas de que el capità doncs, disputi més de 45 minuts en 20 partits a, a aquest curs. En aquests moments, doncs, Sergi Gómez ja ha complert aquesta condició només en 4 partits. No doncs... sé si l'ha complert perquè són 45 minuts cada jugada. Però anar a jugar 45 minuts en aquests 4 partits no estic en en quatre, segur, eh? Sí, sí, sí. Jo crec que ha participat en quatre, va però ser, no estic segur... Va ser titular als dos últims. Sí, ha estat titular als a... dos últims, correcte. A l'últim, doncs, amb Luis Miguel Ramis i, per tant, doncs, bueno, no sembla descartable que, que pugui arribar a aquests requisits, però haurem de veure en qualsevol cas. Però sí que doncs era, en quatre, en era un jugador mm, que la direcció esportiva em consta que no volia renovar i això em fa pensar que, eh, home, si volen és molt fàcil evitar que, que aquest jugador renovi. Fitxa un central. Fitxa-li un central a Ramis. Si li fitxes un central a Ramis, que sigui titular per la dreta, i llavors doncs, pots asseure a Sergi Gómez i no complirà els 20 i pico partits. Si no, tiene, eh? no tiene más. No tiene más. Per cert, això en, li esteu de posar durant la culpa a Catoira, però això és culpa de Rufete, que és qui li va signar aquell contracte. No ha renovat mai Sergi Gómez. Eh, està complint encara el seu primer contracte amb l'Espanyol. Uh -huh. O sigui, el César, lo que és del César i els palos a qui se li tenen que dar. Eh, en qualsevol cas, eh, insisteixo, està a les mans de la direcció esportiva que això no tingui que passar. Mm, no obligarem a l'entrenador a no posar Sergi Gómez si creu que és el central més competent que té per la dreta, no? Molt bé. Perfecte. Eh, ja m'està dient que blanqueo perquè li digo que la culpa era de Rufetea i mira, déjame, me Deixa'm, deixa'm un rato. Eh, venga va, Somi. Ferco. Ferco. Ah, sí, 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 ah. sí, sí, sí. Això sí. Això sí. Per què? Doncs perquè evidentment, Ferco, si tu estàs buscant una hipoteca, si tu vas buscant buscar una hipoteca per la teva primera segona residència, un apartament, eh, el que vulguis, un pis que li vols comprar als teus fills, perquè tens quartos, eh? ja m'agradaria comprar-m'hi, jo, clar, que jo tinc tres de fills. Però bé, el que està clar és que la millor hipoteca garantida te la dona Ferco. T'ajuda a aconseguir-la, Ferco, perquè ells no donen hipoteques. Ells no donen hipoteques. Ells estan en contacte amb tot el mercat hipotecari i trien el producte que tu necessites, el que et convé més, el que realment eh, pagues menys o tens més avantatges o amortitzes abans o depèn de quina sigui la teva circumstància. Ells tenen a estudiar tot el mercat hipotecari, tenen doncs entitats de confiança amb les quals tu pots pactar una hipoteca i ho pots fer sempre al millor preu, a les millors avantatges possibles per tu. I evidentment fixa't que això ho garanteix el fet que han fet més de 5.000 hipoteques, més de 5.000 hipoteques i que totes elles tenen un índex de satisfacció de 4,9 sobre 5 que és gairebé satisfacció plena. Ferco, la millor hipoteca per tu t'ajuda a que tu tinguis la millor hipoteca possible. Ferco.com és la seva web i el 934-473-940, 934-473-940 és el seu telèfon. Ferco t'ajuda a que tu tinguis la millor hipoteca garantida. Anem a la pregunta del dia. Marta, Avui us preguntàvem a tots si us preocupa la situació econòmica del club, les quatre opcions que us donàvem. En aquest cas és si estem tocant fons, la segona és pitjor eh, en l'esportiu, la tercera és un incendi més. I la última és no hem arribat a estar pitjor. Doncs mira, l'opció més votada per ara, un 36%, és que la gent diuen que és pitjor l'esportiu, per tant els hi preocupa molt més el que passa a Albert Un 34% diuen que sí, que estem tocant fons a nivell d'entitat. De, un 25% que és un incendi més i en aquest cas l'opció menys votada, només un 5%, és el que no hemos estado peor. I algun dels, dels comentaris, per exemple, l'Alberto diu, me preocupa gent, su economia me da totalmente igual. David Ayer de dir, me preocupa la gestió, que és mala tant econòmica com deportiva, o sea un desastre, vamos a la deriva, o al Carles García que diu no ho sé quin deute tenim ara, però esportivament la inversió és patètica. En això sí, uf, sí que hem tocat fons. I l'última, mira, Catalunya Pèrica, Conxent, vamos pasito a pasito, camino a la desaparición. Econòmicamente vamos a acabar peor que antes de su desgraciada llegada a l'Espanyol. Bueno, no sé, en qualsevol cas qui juga els calés és ell. I eh, això ens hauria de fer pensar, és la lògica, el que passa que la lògica nostra, no sabem quina és la lògica de gent, que els mals resultats econòmics combinat amb els mals resultats esportius haurien d'apropar la possibilitat de la venda. No? És veritat que aquesta venda doncs, té més possibilitats sempre a primera que no passa a segona. L'intangible del club eh, és un, però el valor real és la plaça de la categoria que tu realment obstentes, no és el mateix vendre un club de primera divisió que un club de segona. Els ingressos no tenen res a veure i això és molt important. Amb la qual cosa mmm, doncs eh, si pugem es salvarà el matchball, esperem llavors que el senyor Chen trobi el comprador que desitja si és que el desitja, perquè ja és molt estrany que després de tanta rumorologia de venda el senyor Chen encara no hagi trobat un comprador, és molt estrany amb la el prop que ha estat de vendre ha estat molt a prop de vendre totes les vegades però eh, això mai no s'acaba de materialitzar quantes vegades heu sentit rumors de venda oh, i fins i tot gent, ja està, hecho, lo sé jo de buena tinta, tots doncs no tinc ni puta idea perquè ningú sap res ningú sap res, tothom escoltem campanes però ningú sap res, per què? perquè això es mou des de Xina i des de Xina doncs no hi ha informació no, no surt la informació sortirà i ens enterarem quan estigui tot venut perquè llavors tenen l'obligatorietat de publicar-ho en borsa però fins llavors aquí estem però i no val el discurs, mira, és que ara ho llegiré, eh? per exemple, ens ho deia l'Alvaro Alonso, 94, diu, és es que no lo va vender, lo va mantenir en segona sin generar pèrdies, no? Es que no és que qüest... no, es... no es pot mantenir a segona perquè llavors l'esborany econòmic si no puges a primera aquesta temporada és ja de més de 50 milions d'euros. O sigui, és que hem de tenir en compte que en els tres exercicis anteriors, tu ara ja vas amb un deute acumulat de 30 milions d'euros eh, i, i realment, doncs, aquí el, el més problema no és que sigui una situació límit per desaparèixer o no a nivell econòmic, és que aquí el problema és si no ascens de categoria, perquè clar, vens de perdre 22 milions d'euros a l'últim exercici tot i haver vengut a RDT, per exemple, aquest estiu No, però és que vam perdre diners per això et dic baixes... perquè Ho posa els números, estaven provisionats 14, 14 sorprenent clar. i es va vendre dos per dos i mig menys que això ens fa pensar que al final doncs, la xifra de venda no, arriba, no va arribar als 12 11 i pico Ah, has baixat a segona, has venut per valor de 30 milions d'euros i, i encara tens aquesta situació. Per tant, aquí, el dramàtic no és ara, el uh, dramàtic és què passa si l'equip no puja de categoria, perquè aquest esborany llavors, insisteixo, serà de més de 50 milions d'euros. I aquí és on ve, on ve el perill. Sí, aquí és on ve el drama. Però hem d'esperar, hem d'esperar una mica a veure què passa. Jo crec que de vendes no ens sentirem a parlar fins que no estiguem a primera, i evidentment si estiguem a primera també és veritat que aquests números doncs no estaran tan vermells i no seran tan dramàtics, però tot puja per pujar, mai millor dit. I la sensació pitjor, Francesc, és que sembla que estiguin jugant amb foc, perquè ens pregunta, per a la gestió no us parece enfocada a volver a primera? No. Des de luego que no. No. O sigui, és no. tamarari, és no tamarari el que no. s'està fent. No i no, no i no. Molt bé. Ferran, eh, Ferran, Ferran Vacacionals, ja ho sabeu, és aquesta empresa del grup Ferran que es dedica a lloguers vacacionals, lloguers per les vostres estones de lleure. Per què no? I també, per exemple, per si voleu, doncs ara fer un sopar d'empresa o un dinar d'empresa o un dia, per exemple, de celebració, ara que s'apropen, i dius, on ho faríem? M'agradaria fer-lo un lloc especial. Doncs perquè no t'emportes a tothom entre setmana a Gran Castanyer o a Petit Castanyer, que encara hi ha espai després tens moltíssimes opcions per allà, per poder doncs, passar un dia maco en tots els teus, per què no? O famílies, o grups de famílies que també volen reunir-se i no volen fer-ho a casa, volen fer-ho a una casa diferent, també és una bona opció fer-lo a qualsevol de les cases de Ferran Vacacional. N Hi ha unes que se diuen més que altres, però totes tenen el segell de qualitat del grup Ferran, que evidentment també pot ocupar-se de tot el tema immobiliari que tu tinguis, venda, lloguer, el que tu vulguis, de locals. Els locals són els millors de Barcelona? el millor local per al millor negoci. Això t'ho diu Ferran. Ferranvacacional.com és la seva web de lloguer vacacional. I un cop hem dit això, Marta, donem la benvinguda al senyor Covas, que porta una estoneta aquí i no diu res. Què Cobas? tal? què passa? Què tal, Boca? com estem? Bueno, eh, la veritat és que ara que parleu d'això del tema econòmic, crec que és interessant, perquè al final a mi em preocupa, evidentment, l'esportiu, però l'econòmic va lligat i, i, clar, ja no només és que l'equip doncs, tingui una mala ratxa esportiva o... que pot passar, no? De vegades pots baixar a segona, fins i tot com, com fa tres anys, però és que directament és que s'estan carregant el club en totes les bandes. Aleshores, doncs és molt preocupant. Però vaja, és el que hi ha. No és el que hi ha. La trituradora xinesa també, curiosament i paradoxalment, es tritura a si mateixa sí, sí. Creem a bitllets a, a, marxes forçades i, i doncs, és una pròpia amenaça per la seva pròpia existència. Però bé, eh, Cobas, què ens portes avui? Doncs segueixo una miqueta amb el tema d'ahir, de, doncs, eh, ofensivament, com ho estem fent, o, tenim els jugadors eh, per fer el que vol Ramis, ens pensem que són millors dels que, del que són, no estan rendint al màxim nivell. Aleshores, eh, avui primer vull mostrar eh, primer de tot que l'Espanyol és l'equip que fa més centrades i això, doncs, evidentment, unes jornades de Ramis, però les altres són de Luis García. Per què? Perquè moltes eh, vegades, sentireu segurament eh, durant les pròximes setmanes, que a l'equip de Ramis, a l'Espanyol, doncs, li costarà molt fer ocasions, li costarà crear joc i segurament es dirà molt que l'equip potser només sap centrar, per exemple. Doncs bé, l'Espanyol ja ho feia, això amb, amb Luis García. Era un equip que segurament per la qualitat que hi ha, doncs, li costava molt transformar-la en ocasions doncs, eh, més variades, no? per dins, eh, xutar des de fora també, i al final hi havia molta centrada lateral ja amb Lluís. És a dir, jo crec que Lluís, sent un entrenador que sí que feia l'equip progressar bastant bé per les peces que tenia, perquè al final el que treia la pilota era Cabrera moltes vegades, crec que ofensivament, en la part més de finalització, sobretot a partir de la baixada de Nico Melamed, que també parlarem ara, doncs va costar molt i al final molta centrada lateral que, que tampoc és una manera, diguem, molt elaborada, no? Vull dir, perquè si aquesta setmana es veieu doncs, eh, un futbol més pobre, que segurament ofensivament sigui el cas, doncs tinguem en compte que ja partíem d'un equip que li estava costant. És a dir, no és que Ramis agafi un equip doncs, que tenia moltíssimes variants de finalització, i ara doncs, eh, potser costarà més. Bueno, ja costava bastant, ja, ja veiem que, que moltes sí. vegades doncs, eren moltes entrades sense tenir un rematador. Al final, si els davanters de l'equip fossin José Lu i, no sé, Lucas Boyer, pues, em sembla perfecte, però no ho són. Per tant, doncs, eh, també destacar això. Després, eh, també vull portar les eh, grans ocasions creades individualment per jugadors doncs, en aquesta categoria, en aquesta segona divisió, perquè tot i que l'Espanyol és l'equip que més ha, ha, generat doncs, eh, grans ocasions, en canvi els jugadors no destaquen gaire. Anem a veure la, la imatge perquè només tenim a Puado amb cinc grans ocasions creades, el, el que més és Íñigo Vicente amb el doble, amb 10, Imagina't. I clar, doncs, ho repeteixo, eh? l'Espanyol és el que més crea com a equip, però sí que em sobta que tenim jugadors amb molta qualitat a dalt, doncs no hi hagi molts que destaquin, només pràcticament Poado i, i tampoc està doncs, a dalt de tot. Clar, aquí tenim eh, a Nico Melamed lesionat, a Nico Melamed abans de lesionar doncs, no al seu millor nivell i després tenim a bons jugadors com Braithwaite per a milla però que segurament s'enfoca més amb el ramat i potser estava costant també doncs, trobar aquests jugadors eh, i per això es depenia molt de, de Nico i, i vam, vam, notar molt la seva això, baixada això i ara la seva lesió i aquí és on diem no? quan parlem per exemple dels de els jugadors que tenen altres equips que tenen bon nivell que no els hem descobert nosaltres ni els hem incorporat i a més que poden rivalitzar amb molts dels nostres jugadors a les seves pròpies posicions. Íñigo Vicente, ja el vam veure amb el Racing. Va ser un jugador espectacular. Eh, veig altres aquí, per exemple, Moncho. Va fer també un bon partit contra nosaltres. Eh, Otiveros, Ontiveros. Per Ontiveros. Ontiveros ens va rebentar per banda. Eh, en fi, hm, hi ha un munt de jugadors aquí. Manu Fuster. Manu Fuster. Manu Fuster eh, és un jugador que el primer partit contra l'Albacete ja vam veure de què era capaç. Uh -huh. Bé, doncs ja, ja ho estem veient. Ja ho estem veient. Uh -huh. Ja ho estem veient. També una altra estadística molt similar són les passades clau per partit. És a dir, el que seria doncs, eh, una passada que acaba en un xut. I és el mateix, està Nico Melamed, que sí que, lògicament, doncs és un mitjà punta que té aquesta última passada, té capacitat de fer assistències. I ja està. I ja està, clar. Per això que em dóna la sensació que l'Espanyol doncs, eh, li falta aquest perfil. És a dir, ja amb Luis García doncs, depenies molt de Nico i ho vam notar quan va estar malament i vam notar la lesió. I ara I ho notem quan no hi és. Clar, notem bastant. I potser doncs, eh, tots aquests Braithwaite per a mi Puado també, que al final és doncs, un atacant, està costant trobar doncs, un equilibri. No sé si pot ser Aguado, eh, Expósito no hi conto gaire, eh, però com que falta un enllaç, no? un mitja punta, un, un, algú que, que doni una miqueta de creativitat, i ara sense Nico Melamed, doncs encara més. Parlo d'això bàsicament perquè amb Ramis crec que costarà molt, molt més el, el tema ofensiu, però ja no només per la proposta de Ramis, sinó perquè hem de tenir en compte la, les circumstàncies. És a dir, si Ramis agafés un equip, doncs això, que potser amb Nico Melamed Sa, potser amb eh, algun altre jugador, potser amb més extrems, amb Uparu, amb doncs tindria, tindria més variants, però ja veiem amb Luis que ja hi havia problemes ofensius, tot i que tinguessis més la pilota. Al final, si tens més la pilota doncs, i ja estàs més a camp rival, doncs eh, estaràs més a prop del gol, però ja faltava alguna cosa. Doncs amb Ramis crec que, crec que costarà encara més i per això crec que s'entrarà amb la defensa almenys aquestes primeres Molt d'acord. Molt d'acord, però tot això té un preu, eh? Són fitxatges que pots fer. jo, sí, sigui, sí, segurament clar. no pots anar ara... No sé quina deu ser la clàusula de rescisió d'Iño Vicente. No sé. Però sí. el valor de transfer market que l'acabo de veure és 1,8. No, però no, no el trobes per 1,8. M'entens? O no sigui, sí, ja, però al principi de lliga no podia haver-ne... Quant hauria costat lliga, Vicente? Un quilo? Ja t'ho dic jo. No ho sé, no ho sé. Home. No ho sé. És que és així. Perquè el... ja, ja ho estava fent bé, però... 6 sí. milions d'euros de clàusula de rescisió. Sí, bueno, clar, és obra de Martija, sí, però... La ex mano derecha de... Que... El, va, el, va, bueno, sí. el va renovar ara, quatre anys més, en aquest clar, cas. El, el tema és que el Racing no va pagar 6 milions, vull dir, no. No, són jugadors clar. que un cop comencen a brillar, doncs ja són inaccessibles, però tu has de saber trobar-los abans. Obvi, clar, i el, el, van, va ser ara a l'agost, a l'agost uh -huh. el van amarrar fins al 2027 i la seva clàusula doncs, passava a ser de, de 6 milions d'euros. Eh, doncs veurem, veurem. Us dic una cosa, al final ja estic començant a dubtar si el que el club necessita són més elements a la defensa o a l'atac, eh? Per mi el primer és un davanter. No. Jo el davanter sí, però vull dir que el tema de, bueno, de bueno, la bueno, defensa... Bueno, bueno, jo penso que és bueno. bueno, bueno. Que el tema és que segurament amb un punta, amb el joc que vol Ramis, ja t'ho arregla bastant, a la defensa sí que caldria doncs bastantes més peces. Mhm. Uh -huh amb, o sigui, amb jugadors amb un rendiment òptim de mitjos endavant crec que és solventable, ho pots cobrir, eh, pots complir expedient i insistim, estem a segona divisió però a, a nivell defensiu hi hem vist que no. O sigui, no, no, vale, vale. No. Tu, no. tu dius això, però jo ja veient el que vaig veure l'altre dia que evidentment és el primer partit de Ramis i hem de veure com evoluciona ja començo a pensar que perquè tot funcioni, perquè aquest equip funcioni, potser necessitem alguna cosa més a dalt que no pas a baix, eh? Bueno, veurem. Posarà Aguado, per exemple. Sabem com estarà Aguado, si pot ser aquesta peça que ens ajudi, no? Mm, bé, no Beurem. sé. Veurem. En qualsevol cas, eh, compte, demà entrevistarem un defensa central de l'Espanyol. Demà tindrem l'Ele Cabrera. Aniré jo a la ciutat esportiva per, per entrevistar l'Ele Cabrera doncs eh, a veure què, què ens explica en Lele Cabrera jugador que sempre està a l'ull de l'huracà per mi juntament amb Omar, els millors de l'últim partit sí, ho haig de dir bueno, que una cosa no, no quita la otra. en fi, molt bé ehm, tenim el Mar Menxent tenim el Mar Menxent, sí? amb la qual cosa doncs, abans que entri el Mar Menxent, que et sembla si parlem de Dalmau i així eh, doncs, Vinga, ja, ho va. tenim fet perquè reformes del doncs, t'ajuda a que tu puguis... Per exemple, els comptes del club això no ho arregla, de reformes del Mau, eh? perquè ell pot arreglar doncs, la teva casa, el teu bany, la teva cuina, el que tu necessitis, però no, no, no li demanis no? Que, que arregli ni la defensa del club, ni els comptes, ni, ni res, perquè això són coses que ja no tenen demasiado arreglo. Ara parlarem amb Marmen Gent, a veure si ens dona alguna idea, però en qualsevol cas, si tu vols la teva cuina, el teu ball, amb gent seriosa, amb gent que compleix, amb gent que s'ajusta als pressuposts, que s'ajusta als timings, aquests són l'agenda gent Dalmau. Reformes Dalmau. Ja saps que tenen un telèfon que és el 936815567. 936815567 reformesdelmau.com la seva web. I un cop hem parlat de reformes del Mau, ara sí, tenim el Marc Menxent anem a parlar amb ell perquè eh, ens hem quedat una mica agarrativats avui eh, quan eh, tu Playbook eh, la publicació especialitzada doncs, a l'economia de la, del futbol i de l'esport en general, doncs ha tret els números de l'Espanyol i els ha analitzat. Marc, com estàs? Hola, què tal? Bon dia. Bon dia. Bé, bueno, bon dia. Eh, pels pericos, quan he llegit el teu article ja et dic jo que no és, eh? perquè la veritat és que ens hem quedat una mica així, eh? amb la boca oberta. Realment la magnitud... Bueno, em... Digues, digues, perdó. No, no, i que s'ha de contextualitzar i, i és veritat que malgrat que el volum de les pèrdues pot pot espantar algun aficionat, és veritat que en bona part ja estaven contemplats en l'última ampliació de capital. Hi ha coses que s'han de tenir en compte i que el club ha de fer feina, però és veritat que hi ha un, un volum important de les pèrdues que d'alguna manera ja es contemplava perdre-les amb l'ampliació de capital del crec que el 21 o el 22, aquella de 37, mm -hmm. 37 i mig. O sigui que hi ha una part que més o menys estava prevista. Sí, que seria més aviat les, la part de, eh, com si diguéssim, l'anterior descens, entenc, no? Però clar, aquest descens, exacte. aquest descens ha portat doncs, noves pèrdues perquè a més s'ha ajuntat, com expliques bé, amb que l'Espanyol l'any passat no va obtenir plus per fitxatges. Sí, exacte. Hi ha una barrella d'aquí, hi ha dues coses. Una és que el pressupost de l'última temporada contemplava 15 milions en, en plus per venda de jugadors que finalment no es van materialitzar i és per això que les pèrdues són majors de les que s'havien pressupostat, que eren uns 10 milions d'inici, finalment van ser, van ser 22, i ara aquest any el repte que s'ha li plantejar a l'Espanyol és novament vendre, que això aquest cop sí que els 15 milions que han pressupostat ja els tenen fets. Eh, són els per que tant... de, la vend, de les vendes d'estiu, de, de estiu. aquestes ja les tenim fetes. Exacte. I, malgrat tot, sí que és veritat que el pressupost de temporada planteja unes pèrdues de 8, de 8 milions d'euros. Aquí jo crec que la part més important o més interessant per mi d'aquests contes és l'escenari que es dibuixa per la temporada vinent. És a dir, què passa si no es produeix aquest ascens, perquè llavors ja sí que el pressupost d'aquesta temporada evidencia que o bé s'hauria de retallar bastant un altre cop en plantilla esportiva o s'hauria d'accelerar la venda de jugadors. Clar, venda, retall i també perquè també parlaves del personal no esportiu, que també, eh, és a dir, l'Espanyol té una estructura encara d'equip de primera divisió en aquesta segona sí, divisió. Sí, i, i jo crec que és bo que la mantingui. O sigui, jo crec que un club de futbol no pot, o sigui, no pot fer que l'estructura corporativa eh, vagi fluctuant en funció de si està a la primera o a la segona divisió, perquè realment no és allà, no és retallant allà on tu solucionaràs els problemes. Al final, els problemes d'un club quan estan desequilibrats pressupostàriament és una qüestió de plantilla esportiva, no de plantilla no, no esportiva, perquè el problema és que si no tens gent fent créixer la marca, fent créixer el negoci del club, difícilment també podràs optar d'altres altres cotes en el moment que donis el salt o, sobretot, en una segona divisió on tot allò que no és televisió és el que et marca el diferencial entre els clubs amb més o menys pressupost està clar. Eh, clar, eh, amb tot el que estem llegint, amb tot el que tu dius, eh, tot està absolutament, com no podies dir d'una altra manera, vinculat a l'ascens o no ascens de l'espanyol, no? Sí, exacte, totalment. O sigui, l'Espanyol necessita tornar, tornar a pujar a primera divisió. Les ajudes al descens de la Liga ja estan pensades d'alguna manera perquè els clubs que baixen a segona automàticament facin aquest ascens per la via ràpida que últimament, si tu mires l'històric dels últims cinc anys, hi ha com un, un club de, grups, de clubs ascensors, uh -huh. no? que són els que van pujant i baixant quasi de manera, de manera freqüent, precisament per això, per evitar que hi hagi clubs que, per perdre la categoria, automàticament hagin de retallar dràsticament en tot el que són oficines i, per tant, no hi, no hi pugui haver-hi un projecte de club més enllà del que passa a la gespa. El volia preguntar perquè una de les coses que més xoquen són aquests 800.000 euros eh, que estan, eh, que s'han pagat com a primes. Eh, tu creus que aquestes primes són primes per fitxatges? Primes que es van eh, oferir als jugadors en algun moment concret de la temporada per superar? Eh, digues. No, jo crec que cada, cada cop més els, els seus dels jugadors estan, si sí, tenen una part fixa, però cada cop tenen més variables en funció del rendiment molts cops individual. Sí. O també assolir determinat número de punts, etc Si cada cop més els contractes dels jugadors són més complexes i tenen molts variables precisament per intentar evitar que en una mala temporada es produeixi un descens. Aquí quina és la cosa que segurament tu abans d'aquest milió potser en tenies consolidat com un sou fix si sí o sí, dels jugadors i ara l'has ficat com una prima variable en funció dels dels objectius. Què passa? Que, clar, que és veritat que si tu assoleixes determinades fites individuals o algunes col·lectives, però la gran fita, que és la permanència, no l'assoleixes, doncs és quan aquest tipus de, de bonificacions doncs, poden sobtar molt a, a molta gent. Molt bé. Marta, Bones, Marc, què tal, com estàs? No, jo estava intentant Hola, pair això, no? el fet de, de no pujar de categoria, és que, clar, t'exigiria un ajust de tranquil·lament 40 milions d'euros, és que estem parlant de reduir probablement a, a, la meitat. Vull dir que ara no és preocupant, ni més tenint en compte que hi ha gent que deu 1.400 milions, però a, a, al nostre nivell, eh, és que no ascendir de categoria, doncs eh, seria un daltabaix molt bèstia. Sí, penseu que a segona divisió els pressupostos més alts estan voltant els 20 ah, sí. milions d'euros. Sí. Eh, L'Espanyol aquesta temporada, entre ajuda al descens, eh, venda de jugadors amb un import molt elevat respecte al que és habitual a la segona divisió, més les pèrdues que ha decidit el club que assumirà aquesta temporada, tens aquests 40 milions de d'acat a la gent, entre el que el pressupost ordinari com a club et podria donar a segona divisió i el que tu actualment tens estructurat com a despesa. I dit això, sabem que l'Espanyol és un dels clubs que més ingressa de, del futbol espanyol en, en les línies de l'Audi més, més habituals. Mm -hmm. I en aquest pla estratègic entenc que també ha de prendre una, una importància bastant rellevant el paper de, del planter. O sigui, l'Espanyol necessita més Simons, necessita més Lucas Coleoixos eh, per treure plus, per, treure per treure plus plus valves. Valves. O sigui, és que crec que això ha, encara eh, ha de ser més sí, exponencial, de fet, no? De fet, jo crec que un dels problemes que té, dels problemes que es veuen als comptes és que encara s'arrossega una mica les inversions que es van fer en el mercat d'hivern del 2019-2020, mm. quan encara no sabien que era pandèmia que i que aquell moviment va tenir molt sentit en el moment en què es feia. És a dir, fitxo tres jugadors que molt probablement en sis mesos el seu valor de mercat serà molt superior i els podré vendre i, i treure en profit. El problema és que va venir la pandèmia, va venir les, el descens de categoria, llavors tres fitxatges que en principi havien de tenir un impacte positiu en els comptes en el mig i llarg termini, realment són els que han fet que tant en la despesa per les amortitzacions d'aquells tres fitxatges de Cabrera, Raúl de Tomàs i, I en Barba, i barba. eh, van tenir ara encara estàs païnt una mica aquella, aquella part mm -hmm. bueno, i més si després fas una venda com la de RDT Sí, bones. Jo eh, vull ser una mica més optimista i, i pensar en l'ascens, que evidentment és necessari per eh, doncs, evitar una situació desastrosa econòmicament, però si es produeix aquest ascens, es salva la situació o fins a quin punt la situació segueix sent dolenta? Perquè, per exemple, si l'equip ha de vendre, jo no sé quins jugadors es podrien vendre en un cas de d'ascens per salvar una miqueta aquesta situació econòmica. Aleshores, com seri, bueno, no sé, sí, l'exponent és un poado. Com seria aquesta situació? No, en cas, en cas de sens primera divisió un altre cop, l'Espanyol no té cap mena de problema econòmic perquè realment la seva despesa ja estaria molt ajustada a la realitat Clar, de, la, hauríem, hauríem de la categoria CQ1. Hauríem ajustat baixant... És a dir, el descens hauria permès ajustar una mica els números, no? En refereixes a això? Ah, sí, per fer una idea, el pressupost d'aquesta temporada, si tu li treus... Si l'ajuda el descens, més, les, més els passos que has fet, si tu consolides en els drets de televisió, ja més o menys seria el pressupost de l'Espanyol a primera, a primera divisió. Tenim un equilibri pressupostari bastant, bastant correcte dit això, estan en segona divisió, és veritat que de moment totes aquestes pèrdues han estat eh, capitalitzades per, per la propietat, per tant, almenys aquí sí que el deute de l'Espanyol no va a més, en el sentit de que totes aquestes pèrdues estan aixugant amb ampliacions de capital, mm. hi ha un nou préstec de 18 milions d'euros de ràster que molt probablement, donat, donat un cas, probablement es podria capitalitzar per, per realitzar l'autament. Mm. Exacte. I, des... I no canviaria gaire la realitat accionària actual de l'Espanyol. No. De I després hi ha un préstec garantit amb el set de televisió que ja és habitual en tots els clubs de futbol obtenir liquiditat a curt termini garantida amb el set de televisió. Sí, però Marc, jo he pensat quan he llegit això, clar, què passa si tu no puges perquè els drets televisius que reps a segona eh, baixarien dràsticament, perquè ara sí que és veritat que encara has rebut més de drets televisius perquè és el primer eh, any del descens, però el segon any rebries molt poc. I què passa amb aquest préstec, llavors? No, el préstec està garantit amb els de televisió i això és ja segurament, i són en molt curt termini, o sigui, realment aquest préstec vens a la temporada vinent, per tant, aquesta devolució ah, vale. ja està molt assegurada amb, ah, amb, el que ja l'Espanyol té. Amb el que l'Espanyol, d'acord, d'acord. Entenc. Ah, exacte, sí, jo, jo crec que no és, és un tema més que segurament l'Espanyol tenia una temporada de transició entre cometes en el sentit de vendre jugadors un altre cop, que per bé o per mal, jo crec que un dels grans valors de l'Espanyol és que ja nena molt talent i és treure-li profit un, moment, en un moment donat per acabar trobant l'equilibri, perquè és el que us deia, encara hi ha una, un punt de motxilla d'aquelles operacions que es van fer al 2020 que també tenen un impacte bastant gran en, en l'actual massa salarial de l'Espanyol. Correcte. Perfecte, Marc Menxen, uh, tu playbook, moltíssimes jo gràcies. Jo no veig dramàtic, eh? O sigui, sé no, no. que els números espanten, però... Espanten, però <laughs> si puges, no seran dramàtics. Ara, si no puges, ja et tornarem a trucar i llavors ja serà com Halloween, ja t'ho dic jo. No, jo crec que si no pugen, el, el problema que, que s'ha plantejat a l'Espanyol, però com se li ha plantejat a un Eibar, un Huesca, un Saragossa, un Sporting, és que allà has de competir amb el que realment generes, i això és un, té un punt de repte molt més important respecte a l'avantatge competitiu que pot tenir intentar l'ascens aquesta temporada amb l'ajuda del descens. També hi ha un tema que s'ha de tenir en compte que en el límit salarial de la Liga l'ajuda al descens es divideix en dos anys. És a dir, l'any vinent encara l'Espanyol tindria més sí, salarial sí, que la resta, per tant seria un segon intent en el cas que no ho fes ara, ho fes ara o la, a la primera que aquí, a diferència d'altres clubs on la propietat eh, potser no ha demostrat tant compromís a nivell d'inversió o, o no té tant patrimoni per fer-ho, aquí, de moment, totes les pèrdues que s'han anat generant s'han anat compensant. Aquí és quin és el model de club de l'Espanyol a partir d'ara. A partir d'ara, està clar. Mm -hmm. Perfecte, Marc. Mira, això últim que m'has dit m'has tranquil·litat una mica més perquè, eh, en fi, eh, pre preveiem el plan B <laughs> o el plan D de desastre. Marc Menchen, tu playbook, moltíssimes gràcies un cop més. Que hagi molt bé, bon dia. Gràcies. Merci. Bueno, preocupados pero no mucho. Preocupa... No? Seria un... No, no, però... O sigui, és veritat, Rezat lo que sepáis. Hi ha gent que ha 10.400 milions i no, no passa res. Ja, ja, però és que aquesta gent no som nosaltres. Ja, ja ho sé, vale. però... Que li, Que... A, a veure, no me desanimes, intento comprar-li el discurs al, al Marc. No, dir... no, si pugem, ja t'ho ha dit, no hi haurà tot, bueno, més o menys, pum, pum. Si no, hem hi haurà, de pujar, ja no està. No hi haurà diners per fin. tal, però estarà més o menys tal. Hay que si subir. pugem. Si no pugem, encara tindrem una segona bala, però amb molta menys eh, disponibilitat econòmica que hem tingut aquest any. I és veritat que el senyor Chen segueix tirant calés a la foguera. Que altres propietaris, segons ell diu, doncs no ho han fet. Bueno, en fi... En fin, Nois, eh, ha comenzado ya eh, no el surtech, pero sí al programa previ cafán. La musiquilla. No sé si al te, al te té... anima audio. Ah mira, muy bien Barrantes y anuncios, porque no hemos podido contratar el premium. Bueno, no pasa nada. Ya, lo, ya lo, Si sale un anuncio de, yo qué sé, de, de chetos, no, pues ya mira, ya lo veremos. Eh, Avance de res. Comença ja, ja, això, o ara ponen aquesta musiquilla perquè bueno, no s'acomforem tots? Bueno, tindrà que a presentar... I això anirà per llarg, Francesc. Bueno, pues escolta, anem a parlar de l'Occinells. Ells ponen els seus anuncis, nosaltres els nostres. Et sembla bé, Marta? Va, em que sembla Ahir ho vas fer molt bé. Vull que tornis a fer-ho. Fer Ho molt bé. Vinga, va. I, o sigui, el que no hem convidat a la gent és que segueixi a les xarxes socials la gent de Luxinails, perquè si tenen alguna promoció o alguna cosa, ells són molt actius a les xarxes socials i, per exemple, a Instagram els podeu buscar Luxinails BCN i allà, a part, teniu un enllaç per poder reservar directament, perquè avui, precisament, deien que s'acosta a la màgia del Nadal i, doncs, bueno, que pots assegurar-te brillant aquestes festes, doncs, reservant ja exclusius tractaments de, de bellesa, perquè si sí, no només fan pedicures, no només fan manicures, també fan mani es fan massatges i, evidentment, doncs, tractaments de, de bellesa. I les xarxes socials és una bona manera, també la seva web francès, per poder reservar cita perquè, evidentment, sempre està ple. Per tant, doncs, si teniu pensat fer-vos algun tipus de tractament, tant a Bisba Sevilla com a Montaner, Santa Amèlia o Calvet, sobretot massatges i de més a, a, Calvet, 46, sí, sí. doncs ja sabeu, podeu trucar al 628 66 17 27. O l'Occinell es poneix, eh? Que Clar, no a, dia, a la seva eh? web, també. Luxinails.es, perfecte. I el seu eslògan, és que a mi m'agrada moltíssim, Francesc. A veure, El teu temps es transforma en una inversió per tu. Bo, bo, com m'encanta. Però molt és bé. que t'has de mimar. de I mimar. I sobretot que regalin. A mi m'aniria regal. que em mimessin, Ara que venen eh? no molt. Amics invisibles, regals de Nadal, aquells dies que... Ai, què regalo? Escolta'm, un val regal de Luxinails. Molt ben dit. Eh, I amics invisibles, això sobretot. Bueno, depèn, perquè... Bueno, si són un poco pro... Són rates d'esos de, de... Hacemos 5 euros, hombre, ¿cómo vas a hacer? Això... Es bueno, Antes, igual, es no antes. me voy antes. a meter en un jardín. ¿Por qué hacéis amigos això invisibles? Això està molt bé, de favor, 5 euros. Por favor, Bueno, eh, escolta'm, anem al sorteig de copa. Sí, tenim els nostres comidats ja tots pues preparats. Entrar, eh? entrar, I hombre. no, I no escoltem els nostres patrocinadors ni, ni res vamos ya... Bueno, va, sí, venga, va, venga, sí, los hacemos entrar I així i fem sí, coses. Sí, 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 perquè per aguantar tot el... Mira, el bunyol que ens volen oferir, eh? No, millor que no... <laughs> La millor... tomatina. Venga, va, mi dale, dale, bunyol, mira, tomatina. mira, Rafa Nadal, venga, va, que Rafa Nadal, a veure, que, que entri el Paco, que també eh, le da el tenis. Venga, som-hi, publicitat i tornem. Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil. Deixa-ho a les nostres mans. Reformes del MAU 646 760 013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del MAU 646 760 013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305 número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost gratuït. Reformas Dalmau, 15 años de experiencia al Teusarbey. ¿Buscas local o asesoramiento inmobiliario? Confía en Ferran, más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran, especializados en locales comerciales con un servicio personalizado adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936-004-800 o su web ferran.es. Ferran, el mejor servicio para el mejor cliente. Vine a probar la auténtica pizza italiana al tall, una receta rumana que desde 1982 al Cordas Pizza Via, la millor pizza al tall de Barcelona. I ara, també a Andorra. Nou Sumape, la teva botiga de petit i gran electrodomèstic al cor del Penedès. Més de 1.000 metres quadrats on podràs trobar tot el necessari per a la teva llar i també mobiliari de cuina i sanitaris pel bany. Ens trobaràs de dilluns a dissabte al polígon industrial Clot de Moja, a la sortida a Vilafranca Sud de la Nacional 340. Nou Sumape, tot per a la teva llar, al millor preu. Bodega Iberia, la bodega més perica de la Barceloneta. L'agrada, la grada? Doncs fes-li una ullada a la nostra botiga online, www.lagradaonline.com barra tienda. Dessuadores, samarretes, tasses, bosses, mitjons i moltes coses més. Si vols fer un regal original, regala la grada, regala espanyol. www.lagradaonline.com barra tienda, perquè la grada ens agrada. Molt bé, doncs ja estem aquí després de la pausa. Recordeu que hi ha sorteig de copa. Anem cap al sorteig de copa, però abans, ràpidament, bueno, o de mentres, o paulatinament, faig les presentacions. Paco López, com sempre. Com estàs, Paco López? Molt bé, Francesc. Sí? sí. Espera, que t'enfocen i tot. Espera, que de moment no t'enfocen. Pues, podria ser una voz que vine... Ahora, ja estem... El senyor Antonio Noguera, que oh. efectivament és de los Noguera de tota la vida, és a dir, és el germà Alex Noguera, ¿cómo estás? Muy, bueno, bien, muy bien, Ya de nuevo para Barcelona. Normalmente veu desde Nueva York, que esto mola un montón decirlo. O sea, mola un montón que mis bytes se reproduzcan en una tele en Nueva York. Esto me hace mucha ilusión. Sí, ¿no? sí. Eso. sí tal. Muy bien. Tony Bermejo, ¿cómo estás? Bien. Eh, bueno, un poco impactado aún del, del programa de ayer. <laughs> Pero yo creo... que yo también, eh, yo también. Que, está un, que yo creo un poco... El, para mí el enfoque está un poco... Desenfocado, vaga la expresión. ¿eh? Porque, fíjate, tú antes, Francés, decías que tal jugador o tal jugador de los equipos de segunda que encajarían en nuestro equipo. Yo creo, sinceramente, que el problema no está en la plantilla ni está en el, está en el club. Eh, al final, no deja de ser una empresa. Y una empresa con este descontrol y este caos al final proyecta, digamos, un, una ineficacia absoluta en el trabajo que realizan. El grupo hace peor las individualidades. Entonces, cualquier de esos jugadores que tú has mencionado en este sistema grupal funcionaría mal. Porque es el grupo el que está contaminado. Entonces yo creo que estamos aquí hablando de sistemas, de jugadores, de Brightwood, y al final es el grupo que se contamina de una política empresarial absolutamente nefasta y caótica. Muy bien. Eh, vamos ve. Nema escucha el surteche. Creo que cara no ya eh, No te anima audio de muy bien Si vos puso una etiqueta al audio. Venga sí, no mucho. No tanto, no tanto. Hay de fondito, de fondito. Oye, eh, ¿no usas os fa yo la copa? Paco, di algo. Acércate al sí. micro. Sí. Sí, sí, sí. Claro, sí te juntos. hace. Mucho. Y estando en segunda tienes el, la cosita de que hasta semifinales, si juegas con un primera, juegas en casa. O sea que tienes mucha chance. Es, una, es un año más fácil de, de hacer buen resultado ya que si estás, en, si estás en primera. Es así. Pero tal como estamos, chicos, no sé, Antonio, no, bueno. ¿qué piensas? Bueno, primero creo que es un sorteo medio medio condicionado Per tant, ja ens poden tocar, crec que eren vuit equips de segona, vuit ja emprenyaments o nou. Per tant, ja podria ser que, que siguéssim, pues, visitants de la mateixa categoria. O, sigui, o locals. Millor... O locals, però vull dir que també podria passar això que juguem fora contra un, no sé, contra l'Elx o qualsevol que sigui. El Saragossa no, perquè ahir va, va fer una bona... Sí, el Saragossa, recordeu, sí. que va quedar eliminat i això li ha costat el Mladzeneta, que és de tercera ref, sí. i això li ha costat el lloc al seu entrenador eh, escrivar que ha estat destituït aquest matí. Ha sigut confirmat avui? Sí, sí. Eh, Tony. Bueno, a mí final, no, porque creo que este año no toca, pero sí me, me agrada que el español esté en la Copa y que siga los máximos partidos posibles. Porque los partidos intersemanales, pues oye, también la semana más agradable y además te da oportunidad de ver a, a otros jugadores que habitualmente no juegan. ¿no? Muy o sea, bé. I a mesurar-nos com un primera, no? També, no, no, ara, en aquesta ronda, però si passem aquesta ronda. Eh, recordo que aquell any, l'anterior descens, tots esperàvem molta veure com ens podíem mesurar amb un primer, amb Osasuna. ens va no, donar no, no. un bon pum en tots els morros i llavors això també ens va deixar, bueno, No hi havia públic, eh? No havia públic contra contra havia públic? No, no, jo no, no, no. sí? contra... no, no, te diria que no. No fue el 1-3, 1-3. No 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 no, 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 no hi havia públic perquè era l'any era l'any que estàvem no, no. en segunda ¿Seguro? que sefó sense públic. Sí. Con lo qual se Se compensaba el efecto de jugar en casa, que era como jugar en campo neutro, jugar al extremo con pierna natural. O sea, son, son. La forma. No lo sé. La peor versión de Luis García, y sé que no es momento para comparaciones, y me estoy echando piedras contra lo que yo dije la semana pasada. La peor versión de Luis García la vivimos en la segunda parte con Albacete, y la vivimos en campo en Villarreal B. Esa ha sido la peor versión. Pues bueno, ha empezado el proyecto Ramis, y hemos visto, ha igualado en la segunda parte contra. A la peor versión de Luis García. Esperemos que ahora vengan las buenas versiones, que los jugadores entiendan los conceptos y lleguen los resultados. Pero muy preocupado, no te voy a engañar. La resta ¿qué No ¿Sabes dónde viví la gravedad de la situación? Mira, yo entendí el partido de Ramírez, ¿no? Voy a asegurar, oye, cumple la función, mete 0-1. Lo que me pareció terrible cuando el empata al Huesca y el equipo no da un paso adelante. Yo estaba convencido que el equipo iba a dar un paso adelante y decir aquí estamos nosotros y vamos a ganar. Y ahí es donde me di cuenta del gravísimo problema grupal que hay eh, dentro del español Nadie del, del equipo fue capaz de decir oye, vamos a por ellos. Al contrario, el Huesca nos pudo ganar. Pero puede ser que fuera una orden también de cuando se puso por delante, echarse atrás, bloque no, no, bajo. Digo, digo después del 1-1. que, que, uno, que es, un resultado, según Rami, si estoy de acuerdo, es como perder, no hubo una reacción del equipo de decir, hostia, esto no puede ser, somos españoles, estamos jugando contra el... Pero, ¿cree que Isali va a contractar y no me esté un plan A y el plan A a, a curt termini es no encaixar? O sigui, yo creo que a Garagar se la ha posat allá para dir, oye, garantízame que no vamos a encajar en la mitad de los partidos hasta Navidad o más. Porta zero, bloc baix... I també, també et diré, no és casualitat, jo crec que de cop sempre diem, per exemple, que Pacheco era un porter que no, no ens tria punts, però tampoc ens donava. I ahir, bueno, l'altre dia, ens va donar dues parades molt bones. Molt bones. No és casualitat, jo crec que és un, un tema de confiança. Pacheco i Cabrera jo crec que aniran a més amb aquest bloc baix. Clar, no és el que nosaltres li demanem a l'Espanyol, perquè volem tenir la possessió i tal. I és el que deia el Paco, jo crec que a Guadal veurem poquet. Jo m'imagino, sobretot fora de casa, un bloc més defensiu, on jo crec que Kakeita, ay, Kakeidi, uh, perdón, será un protagonistas, es la exempla de lo que demana, Pero la no creio, por ejemplo, que Aguado jugará esta semana a casa, a casa te es obligación bueno, a de, a anar, has, has de jugar, sí. Paco. Yo creo que era lo mismo. Yo creo que Totalmente. con el con el Elche pues la prioridad será no encajar, no sí. encajar, esperar que el partido se rompa en la segunda parte. Tú piensa que... que a él no le gustó, eh, su propio plan, o sea, lo, que, lo ah, que pasó en el partido. F... Escucha, ¿tú crees que va a cambiar? ¿Qué les va a decir? Hombre, yo ¿Sabes por qué los jugadores estaban bloqueados cuando empataron? Eh, cuando empató y no fueron a por la victoria, porque como el discurso que ellos reciben, si tú eres jugador, ¿qué haces? El discurso que es prohibido errores defensivos. Claro. No, o sea, portería a cero. Esa es la prioridad. Ya tendremos a la contra. Te empatan faltando 15 minutos. ¿Qué haces? Te vas como un loco para ganar, intentar ganar y que te cojan una contra. Y entonces a lo mejor ya no juegas en tres meses porque el entrenador te, te crucifica. Pues dices, hostia, bloqueo, Sí bloqueo, el mismo bloqueo que tuvimos en Albacete el mismo. Paco, te lo compro muy buen análisis, de verdad, no, no, lo había, no lo había pensado así, ¿eh? mm. probablemente es eso, pero eso indica la falta de carácter y la falta de liderazgo y la falta de cohesión grupal en este grupo. O no, sea, ¿Y eso cómo se arregla? Eh, bueno, mira, yo creo, hay una, la única manera que yo veo es que, que Rami sea capaz de desconectar al equipo del club Actualmente el club contamina el equipo y hace el grupo peor. Este, este equipo hace peor a los jugadores que juegan en él, cuando lo, deberían hacerlo mejor. En lugar de, de subir sus carencias, las potencia. Entonces, la única manera es que Ramis aísle al grupo y se vente en, en lo que es la pelota, el fútbol, y aísle todo el entorno y todo el contexto, pero pues todo el contexto empresarial. Repito, lo, los jugadores son, tú sabes, tú eres un, también estás movido en, en un contexto empresarial. Si tú no creas un ambiente adecuado de trabajo, tus trabajadores no funcionan bien, dan, dan lo peor de ellos mismos. Y, yo, y a ver, las, las cosas tienen consecuencias, Paco. Mira, por ejemplo, una decisión que se tomó en verano, te parece que sea una. Tontería de. Bueno, tontería, una cosa muy grave. Lo que hizo Mao con José Lu. Este hecho de Mao con José Lu contaminó todo el, todo el mercado de verano. Los jugadores que estaban dentro y que se querían marchar. Las decisiones que se toman caóticas dentro del club afectan luego a los telegrupos. Muchos pensaron, hombre, si se lo dan a José Lu, ¿por qué no me lo dan a mí? Correcto. Es que al final, o, o, o no me defiendes, o no tienes fuerza ante de la Federación, o ves que tu CEO, tú le haces una pregunta incómoda en una rueda de prensa iba y le faltó tirarse las piernas de Garagarza para que lo defendiera. Bueno, todas esas cosas al final dicen ¿en qué club juego yo? Y eso se transmite, se transmite luego. Si en el club no hay gente responsable y que toma decisiones, ¿por qué yo me voy a mojar? Entonces, para mí la única función de Rami sería desconectar absolutamente al equipo del club que es muy difícil, y a partir de implementar sus, sus conocimientos, que yo creo que es un entrenador que puede funcionar. Yo estoy de acuerdo, pero también yo creo que lo que tiene la plantilla es una falta de autoestima porque van dando bandazos, en el sentido de que primero se empezó la temporada diciendo vamos a intentar ser protagonistas con el balón, vamos a intentar jugar desde atrás, tocar. Y de, y de esta manera imponernos sobre nuestros rivales. Y ahora de repente las cosas no salen bien con Luis García, vino otro entrenador que nos dice lo contrario. Claro, hay jugadores que no te pueden dar las dos cosas. Bueno, es que ni siquiera una te van a intentar pasar de un extremo al otro. Por ejemplo, Braithwaite es un jugador que necesita ayudas. Entonces, ahora con un bloque más bajo, yo creo que va a sufrir mucho más. Y la gente le está exigiendo cosas que yo creo que no son puramente suyas. Necesita unos apoyos. Él no se lo puede fabricar todo. No es un jugador, salvando las, las distancias a Lotamudo o Raúl de Tomás cuando estuvo en segunda, que te podía coger el balón en medio campo hacía sombrero y te metía un gol desde medio campo o desde fuera al área o lo que fuera. Si no tiene apoyos, va a estar muy solo y está siendo muy criticado, desde mi punto de vista, injustamente, porque es que está aislado y su rendimiento va a bajar. No creo. Es la, la, al final, la confianza te da los resultados. El español en Albacete... Y salimos todos muy jodidos pues dijimos madre de Dios pasó lo mismo nos empató el sí. Albazote y, y si dura 10 minutos más no, nos, nos, nos meten ganan. el 2-1 y, y, y los jugadores cagados no saben qué hacer bueno ¿por qué? porque venían de un descenso primera jornada ¿y qué pasó? llega el partido en casa ganamos 2-0 al no me acuerdo quién eh, sin público eso te da un plus de confianza al, al, Racing. al Racing ganas el siguiente partido y ya te vienes arriba o sea si tenemos la suerte de que con el Elche, pues mira, no pasa nada en la primera parte, en la segunda metes un gol, en la contra matas el partido 2-0, te vas a Oviedo crees y ganas 0-1. Luego el tercer partido es diferente ya, porque ya los jugadores ya están más tranquilos, ya creen más en el sistema. Eh, lo que pasa es que sí que es verdad que yo creo que al final si tú quieres ganar tienes que conseguir tener un sistema de que te generar muchas ocasiones y que te generen pocas. Ya, okay. Y creo, intuyo que no va a ser así, que no vamos a tener, o sea, vamos a tener muy pocas ocasiones, por mucho que defendamos, francés, por mucho que defendamos... No, una te, cagada no, haremos. no Sí, porque claro, no tenemos, la buena la buena defensa, no tenemos claro. una buena defensa, no tenemos una buena defensa. El portero estuvo bien el otro día, pero tampoco es Ter Stegen Hoy Que lo saca acuerdo todo. Estoy de contigo, bastante Paco. Y además te voy a decir una cosa. Eh, a mí lo que me preocupa, y eso también está bien que, que lo conteste Tony, cuando tú propones eh, focalizarte en los errores, en no tener errores... No, en el fondo, no le estás enviando un mensaje global a los no. jugadores de como sois malos, tenemos que jugar así. Sí. No, y no, eso el... no los hace un poquito peores también. Pregunto. No. Por cierto, empiezan los sorteos. Creo que de momento no salimos, ¿no? Sí. No, empezarán, no, con no. empezarán con los. No, primeros, encara no, Ankara ¿no? no, porque son las de la tercera. En la Zaneta ah, y todo chaquetas Mira, la Astorga. A todo claro. las que se empañaron. Que se primero los primeros. Tranquilo, en... tranquilo. Ya, ya cuando de esto Exacto. ya subes el volumen, Barrantes. Hombre, yo, sí. yo creo, Francés, por ejemplo, si el mensaje fuera tal y como tú lo has dicho, por supuesto. Pero no creo que Rames haya dado ese mensaje de esa manera. No, no, no. no, no. habrá dicho? Vamos no lo ha a... dado, no ha dado ese mensaje seguro. Lo que digo es que implícito, de alguna manera queda en plan decir, mire, señores, hemos intentado jugar al fútbol de otra manera. No nos ha salido, hemos echado al tío que quería jugar de otra manera, ahora traemos un señor para que ustedes estén cómodos y que de alguna manera nos hacen jugar más como un equipo de segunda, que por cierto, esto Rami sí que lo ha dicho textualmente, ¿eh? sí. somos un equipo de segunda, tenemos que ser humildes, tenemos que jugar como tal y baja un poco las expectativas de juego del equipo y nos sitúa como un equipo de segunda, esto es así. ¿No? Sí, pero estas gente Pregunto. son, ad, son adultos, ¿no? O si sea, yo que Aguis da tenido una amiga de psicología y da tactan en cómo enfocas las cosas y todo, pero son adultos al final, no, o sea, no, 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 no. saben dónde están, ¿no? Yo, o sea, hay mira, unos mínimos. Hay estación... Y estoy de acuerdo contigo cuando decías un poco el, el, el caldo de cultivo que tiene el club, abstraerlos un poco. Pues que a mí lo que me preocupa, y haga y, y un el discurso de Alberto Martínez ahí, es que has gastado eh, la bala de cambiar de entrenador, y en cualquier equipo que se precie, excepto el español, que está empeñado en ser un, siempre una excepción, yo no vi. La gente con sangre en los ojos, la gente metida. Sí, sí, sí. Quiero demostrar, Ojo, quiero pararme. Os ¿eh? pues en tu mol, Woody. <laughs> pues que es la realidad. Yo, yo, yo estoy compadre que, que encadenar un par de resultados positivos podría ser dos puerta cero, por ejemplo. Sí, pero también no tenemos a cuando el, cuando el grupo no funciona se tiende a la individualidad a cada uno guardarse su, sí, sí. su culo, digamos. ¿no? Y yo creo que ahora mismo es que no es un equipo, no jugamos como un equipo. Si te fijas, ahí total, antes no serías sé si tú o Paco lo decía, hay desconexión. O sea, al final hay desconexión entre líneas, la gente tira para los suyos, la cara de Bravo es un poema. Eh, bueno, entonces yo creo que es que o, o, o Ramis consigue que este equipo se motive como un, como un concepto grupal, porque somos un, un equipo, o está muy difícil porque no hay jugadores. Los únicos jugadores que pueden jugar individualmente son los que marcan la diferencia. RBT, la marca de la diferencia, Darder probablemente también, aunque también se afectaba mucho con el tema del grupo, pero este equipo, si no funcionan bien y no se integran, lo tiene muy difícil. Sí, pero tú hablabas, francés, decías, yo no creo que sea un problema de actitud. Yo, de no, verdad. No, yo no he yo, dicho actitud. Sí, eh. sí, no, no, pero me bueno, refiero, no, no, eh, cuando dicen, no, es que los jugadores tienen que correr, humildad, humildad. No, no, es que si precisamente el problema que tenemos y de los jugadores. Es que una falta de confianza. Sí, sí. O sea, tú un jugador que falta eso de confianza es, no es, lo es, puedes sí. decir. Tú tienes que tener humildad. Estamos en segunda porque lo acabas de hundir. O sea, sí. precisamente los jugadores hay que decirles: Oye, estamos en segunda, hay que correr como, to como todos, como todos. Si no co co corremos como la billeta, no ganaremos. Ahora bien, chavales, tenéis que saber sois buenos, sois mejores. No, claro, coño. Eso, es. eso es el, el discurso. Sí, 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 sí. Y no podemos jugar aquí a esperar a que no nos metan y alguna contra cogerá a o Breadweight porque tenemos calidad arriba. Hostia, no, sois mejores. Sois mejores y tenemos que jugar como el mejor Paco, equipo que Paco, somos de segunda es que división. Eso sí, es que... corriendo y de esto, pero es que la actitud la tienen. Yo creo que sí, la actitud lo que no tienen es ni la confianza. Algunos no tienen aptitud porque hay jugadores que no pueden jugar más con el español y me sabe fatal, pero no pueden. Y por eso yo creo que la solución a corto plazo es que el entrenador este o el que sea dé con la tecla de esta plantilla. Me supo mal con Luis García. Porque me gustaba su propuesta, pero no, subo, no supo adaptarse a los problemas que vinieron. Se enrocó y no supo ver otras ventanas para, para, para poder escapar. Y, pero, bueno, eh, lo que te digo, no creo que sea un problema de actitud de esta plantilla. Yo, mucho menos. No sé, es que, yo de Luis García, diría cosas que no tienen que, que, no tienen que ver con lo futbolístico. ¿eh? Cometió tres errores que yo creo que le acabaron costa, costando el puesto. Que no tienen que ver con lo futbolístico. ¿eh? Primero, permitió que lo desplazaran de su posicionamiento dentro del grupo que era el referente de la afición, lo desplazaron hasta llegar a Gargarza. Él era el referente de la afición emocional. Segundo, permitió que se metiera en su terreno y cayó cuando Garagarza bajó el vestuario, no critico a Garagarza eh. Garagarza defendió lo suyo, y tercero se enrocó en el discurso de lo mejor de Barcelona ser el español y no supo hacerlo evolucionar hacia una actualización de Aros y el entrenador, esos tres aspectos que tienen que ver con movimientos internos al final le, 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 le pesaron hicieron que realmente perdiera bastante el norte en, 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 tanto en, en cómo planteaba los partidos como las declaraciones que hacía, algo de, de temas no futbolísticos eh. pero yo creo que esos temas internos eh, pesan también y no los tuvo en consideración. Le faltó ahí mucha pillería. Pillería que dentro del club hay gente que tiene. Ya, pero ahora con Ramis, ¿qué hacemos? O sea, suele empezar. Él la ha propuesto empezar por lo básico, los cimientos, por cero... El único que tiene un plan en, en el equipo, sea este equipo, el único que tiene un plan. Ahora voy a hacer la otra parte. Es Garagarza. Garagarza sí que tiene un plan. Es el único que tiene un plan claro sí, sí. que quiere ejecutar y desarrollar, te gustará o no, pero eso es positivo. Y ahora Ramis fue a parte del plan Garagarza, igual que el que lo va a hacer en la cantera. Entonces, al menos ahí... bueno, yo creo que va a encontrar un poquito más de, de apoyo y desarrollo. Otra cuestión es que te, te digo que estamos a tres segundos de empezar a hablar del límite salarial. Yo dudo mucho que haya una inversión fuerte en fichajes no, no. porque va a ser muy complicado. ¿porque? Avui, per exemple, no sé si tots esteu o heu llegit sí. eh, els contes del club, que els ha publicat eh, tu playbook, que demostra que l'economia de l'Espanyol, ara mateix, eh, depèn claríssimament de l'ascens, com no pot ser d'una altra manera, però doncs que fins i tot Ya eh, te als 15 millones que, de plusvaluas que la española te dan fichachas. Sí, sí. pues, ¿Otra es gente que marca la, la diferencia o realmente se van a diluir dentro del contexto grupal si no lo mejoras? Ya, bueno, pero hasta diciembre, hasta Navidad, ¿qué hacemos? O sea, lo que hay que hacer es intentar. Yo creo que hay que apoyar la idea del entrenador porque Totalmente. ya no podemos volver atrás. Eh, Garagarza quiere hacer un Eibar 2.0, ser fuertes, rocosos, puertas a cero, y de ahí pues intentar y, en el minuto 80 fabricar y mira, algo. Y una cosa que no va a ser popular: yo cada uno haga lo que quiera, ¿eh? pero desde mi punto de vista, silbar al equipo eh, insultarlos cuando es contraproducente con ah, los no objetivos. Ayuda a nada. Ayer hablabais de que no fueron a saludar a, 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 a la afición. probablemente. No fueron porque tenían miedo. Yo hubiera entendido que fueron a aplaudir, pero yo no, no comparto en absoluto el descabello. Porque yo pienso, como, como Paco, que los que más sufren son ellos. La gente piensa que, porque ganan mucho dinero, un jugador, cuando no es en las cosas sufre como el que más. Es su profesión. Puede haber algún pasota, no sé, eh, pero uno, pero el resto sufre como el que más. Entonces yo creo que tenemos que apoyarlos, pase lo que pase. A, a, la, a, los, a los jugadores, otro es el club. Pero enfocarlos, no es silbarlo y tal. Lo único que va a hacer está claro es. Está que todos a, a más los jugadores quieren jugar en primera. Eso está claro. Si les podéis preguntar a a la plantilla, oye, pues obviamente lo van a dar todo y claro que les afecta. Y lo que te estoy de ir a saludar, estoy de acuerdo. debieron pensar, hombre, vengo aquí a, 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 y a, qué vengo. A saludar, sí. Pero, a que me den un palo, ¿no? Pero es que pues, a lo mejor bueno. no sabían tampoco la afición como... Si hubiesen ganado, obviamente hubiesen ido. Pero como era un empate, estaban ahí en plan, bueno, sí. nos acercamos... Las caras no eran buenas. Claro. Y digo, aquí Las caras, Antonio, el otro día, día unas imatges, el propi Braidu tots todos, als el jugadors els hi va sentar molt malament aquest empat. Són conscients. Ah. I jo us dic I la que... Forma i, la forma, i, I jo us dic que eh, a la sortida, quan vam entrevistar a José Grajera, jo vaig veure a José Grajera d'una manera molt diferent. És una pena que aquell dia no he pogut... Eh, hauríem d'haver intentat fer-ho en vídeo. Perquè haguéssiu vist un José Grajera, per exemple, és un tio molt nerviós de acero, eh? un témpano desencajado, no? ulls vidriosos, sí, sí. no d'haver plorat, però sí de ràbia, i inclús, si recordeu o podeu repascar el que ens explica, hi havia ràbia i havia una uns du... o sea, una impotència derivada de darse cuenta que que l'havien que Ubrem disapta. Ubrem es que estem a pocs dies de, jo crec que la prova la prova de l'algodon és dissabte. i veuràs com ho han canalitzat i si realment aquest equip és reconduïble a nivell mental uh, o no. El tema de los silbidos i eso, jo creo que en es, en ese aspecto tres veces puntuales, quatre, però jo creo que esta afició sí que està Fuera sí, de, sí, sí, sí. de toda duda. Estamos hablando de 1.700 personas desplazadas a Huesca. 20.000 en un estadio. O sea, yo creo que en este sentido, creo que la gente está siendo muy benevolente oh. y está ahí. Correcto. Si, no, si, si, no, si, no, es es no, no, es pero... que esto podría ser un no polvorín. Us, eh? No es Vitalia, no es Vitalia, pero usa Chatalla. ¿Para qué? No lo no, Porque mientras que esta gente está fútana <laughs> que trios que deben cobrar mucho los que hacen los vídeos porque los tienen que amortizar. Nosaltres anem a parlar del xetxe restaurant perquè nosaltres cobrem del xetxe, i clar, llavors tenim l'obligació sacrosanta de parlar dels nostres patrocinadors, i a més aquests ho fem amb el millor dels gustos, amb tots, però vaja, doncs amb el Pedro Moya encara més, i el seu restaurant el xetxe, que per cert, Antonio, no pots marxar un altre cop als Estats Units sense anar al xetxe. No, no, jo cada cop que veig les fotos és que he, de, he de pausar o tirar cap endavant, com no és en directe, perquè Sisplau. si no veig això ja i a Nova York ni pensa, pagant. Pensa plats. el que et costaria aquests plats a Nova York. Bueno, 100 i pico per barba, mínim. mínim. Mínim, mínim. doncs aquí no. Aquí la no, meitat no. ja t'ho dic jo, o més. En qualsevol cas, important que tu sàpigues que no parlem de preus, que és una cosa... Vulgar. No, la, però la qualitat... Però la, la qualitat... Imagino que deu estar ple, clar, jo hauria de reservar ja pel Nadal. No et preocupis, tu truca'm, sí? que jo sempre et puc forat? trobar una no. tauleta... Tenim osmano, no, tenim osmano. No, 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 no ho dic en broma, restaurant. jo veig això i dic, uf, i és a més al costat de la platja, no? al costat de la platja. Cuina somnis a la vora del mar. Aquest és el Cheche Restaurant cuinant somnis i el propi somni del Pedro Moya, aconseguir una estrella Michelin i estic segur que l'aconseguirà. Nosaltres li ajudarem. Molt bé, eh, un cop hem parlat del Cheche. Paco, veo que te quitas les gafes, estàs ahí, què quieres decir? Va, que, que, que quieres decir algo. Venga. No, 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 Puja, no. barrantes que a veure si al final nos lo vamos a comer. Que no, tranqui. Mira, si, te, si quieres que te diga una cosa, eso, ¿Qué? te, eso te pediré. Me encantaría saber la realidad de si el club eh, contactó, imagino que no, Eh, con Ruby. Yo te lo explico, porque ¿Sí? sé toda la historia. Si la sabes, no sé si la, tienes, la puedes explicar aquí La no, puedo explicar. Pero es una cosa que sí que me, me gustaría saber cómo no se hizo, si es que no se hizo. Aporta un vía, vale. eh, Bueno, hay un expresidente que, conta, eh, que con, tiene vecindad con Ruby, ¿Sí? habla con él, intent, eh, le dice si estaría dispuesto, habla con el club, desde el club. Se contacta con Ruby, pero ya estaba fichado Ramis. Ahí, sí, Ramis. O sea, nunca. ¿Y cuál era la predisposición de Ruby? Se eh... sabe. No se llegó a eso. Yeah. ¿Cómo estás? Bien, tal. Oye, mira que veíamos. No, mira, yo, tal. No, ¿Yo, tal qué? O sea, bueno. Si, si, si esa, en vez del expresidente hubiera sido Mao, no, no, que le dice: Hombre, claro, ¿Estás dispuesto a negociar? si llama a Mao y dice que ya llamó, pero ah. cuando llamó para. cuando ya tenían, cuando tenían a Ramis decidido. De, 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 entonces, me, ¿me explicas esta jugada? ¿Por qué lo hace? ¿Quién? Por quedar Ma, bien. Mao, Ma, para ver si con un poquito de suerte no, me dice que no. yo digo, que llame a Primero porque. Pero no, también queda pri, bien, que espérate. se difunda. Primero eso porque, de los medios. evidentemente, si un expresidente le pide que haga una cosa, él por cortesía la hace. Uno. Dos. Porque de alguna manera, pues eh, también les interesa que se, que se oigan nombres. Pues pero, si ya estaba cerrado, ya estaba, estaba cerrado. cerrado. Estaba cerrado. Si ya estaba cerrado, no, no entiendo nada, ¿eh? En francés. Estaba no cerrado. entiendo cómo se contacta con un tiso, cuando yo tienes cerrado el otro. No lo sé. De todas maneras, ¿no creéis cerrado. creéis que la, la idea de juego sería parecida a la de Luis García? Sí. O lo que es lo que... Luis García pero, intenta hacer que pero, va a hacer Rubio, ¿no? Pero espera, pero espera. Sin también. hay ha una lógica. El que, per exemple, l'altre dia llegia a Joan Camí dir que no hi ha cap lògica d'anar de Luis García a Ramis. No, no. No hi ha cap lògica. Perquè tu has estat quatre o cinc mesos, o quatre mesos, eh, intentant menjar els, cap, els jugadors, alguns que tenen lim, recursos limitats perquè pugin al seu nivell, i després, ara els dius, oye, olvidaos d'esto, de que lo que viene es otra cosa, que es lo contrario. Pero, pero eso tiene una... O sigui, sea, el Joan ho deia, tiene una coherencia ir de un sitio al otro. Ir de, de Luis García a Rubi tiene una coherencia. Futbolística. El que no té coherencia es anar d'un costat... Uh, a... ¿Sabes un... qué pasa, francés Yo tengo la sensación real, además, de que Eh, Ramis va a ser el entrenador que va a tener menos tiempo para sacar resultados. O sea, la gente va a tener menos paciencia con Ramis que con cualquier otro entrenador en cualquier club. Es la primera vez que yo veo que cambian un entrenador y se genera tan poca ilusión con el cambio. Que yo por eso, creo que has, para Ramis, para por eso yo creo que ha explotado todo. Porque si hubieran sacado a Luis García y traes a Ruby hubieran salido un porcentaje alto de pericos, cabreados porque Ruby el traidor ha venido, pero a las dos victorias se acaba. Porque hoy Grisman, Grisman, que salió no nada, ¿eh? tener... con el, del Atlético de Madrid como un traidor, no sé qué, hoy es el ídolo de la afición. Al final las victorias y los goles te lo tapan todo. Y Ruby era una persona que hubiera generado ilusión, pero... que los jugadores hubieran entendido mucho más, que que los... eh, o sea, en, ya, pero en, entiendo en... que Garagarza no se la jugaría con, con un continuo. ¿Y, ¿Y por qué ficha aguado Garagarza? Si ya sabe que se quiere cargar a Luis García y que quiere jugar a de es esto, que pues eso, es pues fíchame, fíchame tres centrales es que, y fichame es que un recordeu, medio central. Pero recordeu, trae a aguado. A aguado. Que, recordeu que eso ya usaba Mara. Yo os explico durante todo el marcat. El español está pidiendo a los representantes un 6. Porque yo hablo con los representantes y me dicen. Queremos un 6 fuerte. Hablan con el Betis por Pola Cucú. Hablan con muchos jugadores que son pivotes fuertes. Y al final Dalmar dice, oye, aquí han cambiado las tornas. Parece ser que ya no quieren un 6, ahora quieren un 8. Y aquí aparece el nombre de Aguado. Supongo es que a Luis García le un bot... Yo creo yo que Garagarza tenía claro, un perfil de futbolistas. i quan li demanava a Luis aquest un perfil de futbolistes que no era el seu, deia no. Voy a traer los que yo creo que al final me van a servir. Pero, per però, a servir també és una aposta. I tu al final, amb I al final, estava lliure. La yeah, yeah, no, i al final hi ha la concessió d'Aguado. I al final hi ha la concessió d'Aguado perquè és un jugador que estava lliure i era fàcil portar-lo i a més Aguado... I que pot ser vendible. Claro. O si sigui, el... Clar, és que Pero, jo crec mira, que entrava més. Jo crec que en aquest sentit comparto lo que dices absolutamente, que com Con, digamos, con Ruby o, un, o similar hubiera sido más protector para, para Garagarza, pero hay que reconocerle que ha sido valiente, porque ahora va a pecho descubierto. Es un entrenador que todo el mundo sabe que entra, forma parte de su proyecto. Ahora es el proyecto Garagarza. Bueno, yo creo sí, que sí, esta decisión sí, fácil sí, ¿eh? No, no, es, pero, pero valiente. Se la ha jugado. Se la si, jugado si no sale se bien, la se se van a enfocar. yo creo que yo he dicho antes que Garagarza tiene un plan. Él tiene un plan, es un tío profesional, un tío de, de club, un tío... Otra vez es que no nos gusta el plan. No tiene plan B, va, va, proyecto, va a muerte entonces, con su plan. Ha sí, cesado sí. al, al de la cantera entonces está construyendo. Entonces yo en ese sentido diría que le agradezco que haya sido... Porque al final, oye, es él. Porque a Jorge Rubin no formaba parte del, del plan que él considera que necesita este equipo. Erróneamente no. Es más, yo creo que Garagarza es un tío muy listo, muy inteligente. Se lo dije a Frances en su día. Para mí es un tío muy listo, que no hace... No hace nada por hacerlo, ni siquiera salir a quitar el agua de un campo. Y yo creo que el tío ahora mismo se ha ganado la confianza de Chen de una manera espectacular, a base de millones. ¿eh? Yo, yo quiero decirte algo de esto. Pa a ver, ¿que se ha ganado la confianza de Chen? 100%. Porque, sí, claro. porque es este, ¿Dinero? No, no. Este tío, este tío este. es el que quiere Chen. El Chen, el español ya le da igual. Sí. Le da igual y lo que quiere es recuperar dinero. Y ha traído un tío que vende bien y no se gasta dinero. Perfecto. Que me sobra. Un, un, des, un de estos de porteros, fuera tú, con, con dos hacemos mejor que con tres. Que he hecho el de esto de la cantera y si puedo recoloco un tío que me, ha, me está ahorrando dinero. Perfecto, muy bien. Yo no creo que sea tan inteligente, porque un director deportivo, te lo voy a decir una cosa, un director deportivo no se puede poner a sacar agua del campo. Eso queda muy bien para los 10 aficionados, para, para de, de cara a la galería, queda muy bien. Es, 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 pero eso significa que algo falla. O el director deportivo de un club no tiene que ir. Si, si lo está haciendo, es que está haciendo las cosas mal. Porque ahí tiene que haber otras personas. Y si, no, no si lo haces esto de cara a la galería o para que echen... De hecho la sabía. Chen, ¿eh? hecho, la hecho, sabía. La sabía. A mí eso no me gusta. Puede ser erróneo, pero eso no quiere decir... Porque él puede ser que quiera ser el director deportivo del pueblo. Lo invento, ¿eh? Y a lo mejor es coherente... Pues, de Eibar. Es que no está en el Eibar, No está en el Pero es coherente con la identidad que le quiere transmitir. Otra cosa que decir una cosa muy importante. El señor Garagarza lleva X años haciendo una cosa. Su modelo de éxito es el Eibar. Con lo cual, no le podemos pedir al señor Garagarza que haga algo diferente a lo que sabe hacer. El señor Ramis lleva dos playoffs en segunda división, con dos equipos de segunda división. Con lo cual, y dos ceses también. Y dos ceses, bueno, pero tiene una manera de trabajar. Con lo cual, lo que te ha llevado hasta el español... Es como tú trabajas, con lo cual lo que vas a hacer es repetir sí. lo que tú sabes hacer. Por favor, no carguemos contra ellos dos, porque al final lo harán mejor o peor, pero los han traído aquí a hacer ah, lo sí, que están sí, haciendo. Ejecutar un plan. El sí. problema es quién los ha traído y con qué idea. ¿Con qué idea los han traído? Pues a hasta en Bayern, cuando en Parla de Es un proyecto low cost que se acerca más a un peligrosamente a un proyecto de segunda división. No nos engañemos. Y a Bors, no carreguemos a un Garagarza porque sea como es, porque sepa lo que sepa o porque tenga el nivel que tenga. Lo hemos ido a buscar. Él no ha picado no, la puerta. No es una crítica. No, no, no. Estamos de acuerdo. No, no, no. El problema es otro. Es para situar. El problema no el problema es, es problema ahora es mismo otro. el entrenador ni, eso ni eso es Fran Garagarza. Cuando es yo por tu día estoy hablando a Chen Yansen y a Stig caña a la propiedad y al virrey de la propiedad, que es Mao. Ufach, porque el problema es la idea. Un club de fútbol es una idea. Sí, sí. Una empresa es una idea. ¿Hacia dónde quieres, cómo quieres enfocar tu idea? Tu idea, la idea de ellos es el director deportivo de Eibar y un entrenador de segunda división, con todos los respetos para ambos. Creímos algunos que querían hacer otra cosa, creímos, porque ya sabíamos que lo hicieron paraguas. Pero creíamos que nos queríamos creer, yo dije, mira, lo voy a cambiar, nos quisimos creer, algunos, que trayendo a Luis García se trataba de hacer una regeneración, se trataba de no sé qué, de un modelo de juego, de una. No. Fue un paraguas, y un paraguas que, y, y que un cortocircuito, que la primera de cambio se quemó, y adiós Luis, te hemos utilizado como un pañuelo, nos socamos, nos sonamos los mocos y te tiramos. Esto ha sido Luis García con todo el dolor de mi corazón, y ahí viene, y ahí viene mi dolor y mi queja hacia la directiva que se expresó el otro día en la rueda de prensa, de cómo hemos utilizado una persona que es un símbolo pero la realidad es que todo esto viene de la cabeza pensante de 10.000 kilómetros que sale por la boca de Mao, porque Mao al final es un señor que es simplemente un eh, bueno, el vehículo con el que llega a nosotros Mao calificarlo, eh. el vehículo con el que llega hasta nosotros Chen es Mao. Ellos son los que han parido esto, para bien y para mal. Puede ser que les salga bien porque a pesar de que hemos dicho que Ramis es un entrenador de segunda división y eh, Garagarza es el director deportivo de Eibar, puede ser que se conjuguen los astros, hoy no somos capaces de verlo, pero puede ser que se conjuguen los astros y subamos a primera. Si subimos a primera, nos vuelven a dar otra oportunidad. Si no subimos a primera... No quiero hablar. Oma, yo creo que si el plan funciona, al final, si tú a que ya en la portaría de Aru, al menos es un punto. Si estás casi cada partida en la portería de Aru, Oma, es un comienzo. Al sí, menos hasta però, Navidad. Sí, pero piensa una cosa. Yo estaba pensando de Ramis. A ver, Ramis ha estado, ha estado dirigiendo equipos de segunda división justitos de presupuesto. Pero Ramis se ha criado como entrenador en la cantera del Madrid. En la cantera del Madrid, los equipos son ganadores. Tiene que saber jugar en otro estilo de juego. No sé si será capaz de adaptarlo aquí. Pero, el, el del, pero el, el, a ver, Garagarza sí. no lo ha traído para que juegue bonito. Bueno, Garza, Garza Porque lo ha traído. Luego, luego tendrá que decir en base a la plantilla que tiene, pero yo bueno. creo pero, que en la cantidad de Sí, pero ahora que... yo creo que ahora ha definido su libreto claro. y lo ha definido en Albacete y Tenerife. Y mm. en Albacete y Tenerife te ofrecía eso. Empezar la casa por los cimientos. Primero, arropaditos. Aseguramos detrás y a partir de ahí... Bueno, y poniendo mucho en valor las bandas, que ese es uno de los grandes debes que creo que mm. se ha encontrado en este equipo. El potencial por las bandas, que creo que eso es una de esas cosas que, que no, echamos de, de pero, menos en el último partido para poder atacar. Porque ahora tienes a un equipo muy pelotero con un juego interior a, a priori muy potente, pero que con esta puesta, nueva puesta en escena o con este nuevo sistema, bueno, invalida todos esos perfiles. Entonces tienes que ir por fuera, por fuera ya viste cómo te fue, ya ves los perfiles que tienes. Mm, pero yo bueno. creo que defender, eh, tener la sangría de goles encajados, al principio puede ser inteligente y es algo que hacen muchos entrenadores ¿no? otra cosa, si sí, como decía Paco antes, conseguimos ganar un par de partido, coger confianza y es posible que intente jugar de otra manera, en base al talento que el tiene en la plantilla que yo creo que es algo que no ha tenido nunca en una plantilla de segunda división. Pues que una cosa no debería ser incompatible con la otra, ser eh, defensivamente sólido y después saber vertebrar tus ataques, o sea, yo creo que, que son dos cosas que no son independientes, que van muy juntas, pero que una no invalida la otra el problema es que este equipo tiene unas carencias muy claras y a la que se le vaya un poco la pinza y y y tenga sí, una sí. propuesta más luisgarcista, pues otra vez volveremos es que a caer otra vez, es que nos porque los cada vez. O sea, es algo recurrente, ¿Por qué? Porque es un tema de de nivel. Pero batches de categoría, en yo patéjes no igual. Yo a mí lo que em surprep molt des de fora és es que Yo tengo esta sensación de chabú desde los últimos 15 partidos de la temporada pasada, que, pasada, que al final bajas de categoría y ya estás patín para guañar también. O sea, es, es igual a las sí, sí. y son los mismos jugadores. Y a mí me em opta porque ven, baixa, ven no, a segunda, lo, lo, lo y lo Los die. mismos, falta José Lu, falta Barber, En defensa. Falta... Me, refiero, ah, bueno, en defensa sí, me refiero a, a, a sí, sí, nivel sí, sí, defensivo. Sí. Defensa, sufres para ganar porque te cuesta mucho mantener la puerta a cero o encajar menos sí, goles. son que Y, y piensas, eh, en eh, segunda eh, no nos pasará esto porque en segunda no penalizan tanto los errores. Bueno, eh, de repente Pacheco pierde un balón ahí. Eh, intentado hacer un regate contra Tenerife, o Calero no es contundente en un, en un rechace. O sea, al final sigue sucediendo lo mismo y da la sensación de que a otro nivel, porque obviamente vas sexto, pero te cuesta muchísimo sacar los partidos adelante, sobre todo mantener una, un bloque defensivo sólido. Y yo creo que es por ahí donde están intentando ahora, ahora pues, eh, empezar desde abajo. Y también hay una cosa que me gustaría comentar que veo de la otra al tema de la cantera. Sé que hubo un comandante de un par de Cops. Jo vull posar l'exemple del València, que som un mirall, desgraciadament, del que està succeint. El València se la va jugar la temporada passada, també va entrar Baraja, que jo crec que era un símil molt semblant amb Luis García, i va treure... Jo no vull dir que ens que ens centrem amb la, amb la cantera, com diu lo el, de, que deia el, el francès d'Omar i Sadiq i tal, no podem confiar en ell. Però hem de, hem de veure, si les coses no funcionen, hem de fer de la necessitat una virtut. Hem de treure, com es va fer en el seu moment amb Tamudo, que va debutar i tal. El València ha el Pepelu, el Fida, de Rufete i, i a l'altre i a l'altre central. Diego, el... Guerra, Diego López i... Ja, y... Javi Guerra. No, el és un fitxatge de... És del Levante, és de eh? de una exfoliació... Ja, sí. eh, Javi Guerra, Javi i, Diego, Diego López. Y Diego. Diego que sí. pues sí, al La cantera van, van abajo en segunda ref. Eh, también seamos realistas quiero decir qué hay en la cantera o sea pero yo, yo digo buscar un jugador obviamente no vas a hacer todo el equipo y está claro que algo no bueno. funciona tampoco en la, en la base pero alguno tiene que valer igual que ahora vale Omar y antes parecía que era un patata según decían ¿no? Y que no sí, es cierto, pero, pero bueno, hay, pero que, mira, tú decías hacer, hay que dar un apoyo. Hacer de la necesidad virtud es un buen refrán, pero luego hay otro también que, se que es no hacer de la excepción una norma. Okay. Eh, Decían, Mitchell estuvo último en Gerona, el pochetino. Bueno, cada persona tiene que demostrar lo suyo, ¿no? Entonces, Omar ha sido un milagro, te digo, un milagro, vamos, porque es que nadie, nadie lo esperaba. que Yo, yo estoy de acuerdo, ¿eh? que sea un juego en la cantera que, que tiene talento, parece que Roger recibe otro día, o bueno, que le den oportunidades, pero ojo que tenemos un filial bastante flojito porque tenemos una cantera bastante flojita ahora mismo. Eso Correcto. Se dificulta. Sí, Correcto. Sí, está, está, que no? se les ha de dar oportunidades, sí. pero que depositemos en sus espaldas. No, no, puestos clave del equipo, no, però... yo creo que no. No lo han demostrado no, és... tampoco en Segunda Federación claro. en, en la segunda. Yo federada. veig que llegindo una elsif alternativa, també és una a navegantes, perquè jo entenc que en situacions així normalment els entrenadors rarament aposten per la gent jove, normalment volen los veteranos, las vacas sagradas, gent con teòrica, sí. bueno, amb trajectòria, amb 200 partits a primera, segona, o sigui, gent bragada no acostumen a tirar de gent jove i jo sóc partidària de donar alternatives, això sí, sense donar-los la responsabilitat clar, a, a aquests clar, no? nanos, que estan en un procés maduratiu i perquè corres el risc evidentment de, de cremar-los, o sigui, sí, a, a l'alternativa, però vull dir, aquest club té, té, té molts altres problemes. Crec que problemes. anem a sortir ja, eh? Ara bueno, ja se'n sí. queda una bola Doncs escolta, anem a, de... a parlar de Fincas Boramar i així uh -huh. donem temps aquell home que té aquestes camises amb un coll molt lleig, no no entenc aquestes camises jo particularment, és una crítica que faig així al món de la moda, i eh, centrem-nos en Fincas Boramar. Per què? Doncs perquè Fincas Boramar és la tranquil·litat d'estar en família. És així. Eh, tenen el Guillem, tenen la Montse, ells dos poden portar-te per aquests desfels, per Gavà, per Viladecans. Tota aquella zona la dominen a la perfecció. Mira, fins i tot ho deia ahir el Papallones, que també ho sabia. Eh? Fincasboramar.com és la seva web, on pots trobar el que tu necessitis. Un apartament, una casa, un pis, el que vulguis. Consulta la seva web, fincasboramar.com, i també doncs, pots eh, trucar al seu telèfon, que ara te'l diré eh, perquè no me'l sé de memòria, però el tinc aquí apuntat, que és el 636 947 114. 636 947 114, Finques Vora Mar, la tranquil·litat d'estar en família i l'amabilitat del Guillem i de la Montse que et portaran de la mà perquè tu puguis descobrir el que necessites al Triangle d'Or. Castelldefels, Gavà, Viladecans. Tornem al sorteig, va, que ja ens toca. Vinga, va. Venga, va, tu, que vamos a ser los primeros. Venga, así quitamos este rollo. <laughs> Aquest, Aquest és, era el Celta, el que, quedava, que ara, quedava. Exacte, i ara ja van sí. els segones i els que juguen contra els segones, contra els primers reps. O sí, sigui, nou de primera federació els hi tocarà un segona i la resta, els vuit segones que quedin, doncs es creuaran entre si. Vinga, va. Sí, va, qual quieres, Paco, qual quieres? Piensa mi, en mi, por bonito, favor, bonito, Paco. Bonito. La pregunta és, què és millor? Jugar con un segon de divisió Si te toca en casa, estas dos opciones, ¿eh? O jugar con un primera ref fuera. Buena pregunta, Barrantes. Barrantes, pone esto muy rápidamente. ¿Qué quieres? Un segunda división en casa o un primera ref fuera. Un segunda división en casa. O un primera ref. Sabiendo fuera. que puede to tocar un segunda división fuera, ¿eh? ¿Qué? Esa es la peor. Pero si te, te dan elegir entre estas dos. Claro, sí, claro, sí, claro. Te he entendido perfectamente. O sea, sí. eh, la, la ventaja de jugar o con un rival inferior o la ventaja de tener tu campo a favor, ¿no? Sí. Está claro. Venga, perfecto. La, ¿qué, eh, ¿Yo has puesto antes o qué? La primera, eh, o sea, un, perdón, un primera ref. ¿Fuera? Fuera o un segunda en casa. Me gusta esto, me gusta esto, me gusta esto. Me gusta esto. Me es una gusta. buena pregunta. Y ahora chicará una tercera opción que es, dirá, mejor me quedo en Caleña. No, o... no, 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 no no lo hagas. No lo hagas, Barrantes, porque saldré y te... Te canearé. Te, Ganearé, te sí. canearé. No, mira, hoy lo ha hecho bien Barrantes. Muy bien. ¿Gana un primero Red fuera? Pues yo preferiría de un momento, yo De pref momento, de momento. Yo preferiría en casa. Tampoco hay tanta bueno, diferencia. No hay y, y, y en ojo, casa ojo es que es se está equilibrando, ¿eh? Muy, 3221, es muy difícil perder ¿eh? Yo te en firmo casa. Te lo firmo, Paco. Yo estoy buscando si ya se, se lo toman Descans, en serio. De, de, sí. No, yo creo que en serio se lo toman. Pero quiero decir, a nivel de rotaciones, o sea, también dependerá de los cambios que, que pongan el 11. Que a lo mejor viene bien también para, para quitar presión a algunos jugadores. Yo estoy mirando el 6 porque por al 6 o Portugal Set uh, o al Sync, Pero estoy mirando. Voy a, poner, voy a mirar el 5 porque tengo la cosa de que jugamos en martes. ¿Qué queda de primera? Uh, ¿Qué queda por ahí? No, la no primera, primera no ens pot tocar. No, la primera RF. Ah, no. la primera, sí, mira. Antequera, Renteiro, Castellón Deportivo, Linares, Lugo, Málaga, Melillas, Estado, River, Unionistas... Un castillo sí. no estaría mal a ¿no? Un yo, sinceramente, fallo pero pero jugar en casa con un segundo. Pues, no, Además, es no, un descanso. No tengo, no tengo ninguna duda. Decir, está, es en casa, de... es un partido interesante. Ahora me va Melilla no. 300 euros. Y a mí es 24 combinaciones de no Voy a ir Uy, pues ya no te digo de venir. Ya, ya te quedas el puente ahí en Melilla. Qué fuerte, qué fuerte. Me quedo a vivir ya. Sí. No total. No, no comencemos en Melilla, porque la gente está a Melilla, pues Melilla, ya para usás. joder a Bia. Ya, ya está, ya está. Ojo, ojo, que está igualado, ¿eh, Paco? Sí, porque es una buena... 61-61 ¿eh, de votos. Sí, sí, ¿Qué sí. prefieres, un segundo en casa o un primera red fuera? ¿eh? Va a estar muy igualado, ¿eh? ¿Sabes que a Cada semana voy a plantear un reto y lo harás tú. Te voy a hacer un Reels cada semana y, y vas a plantear una de estas dudas. Pero porque siempre sí. lo pones así... Bueno, Si me dejas yo feliz, ¿eh? Venga, va. Ya te, ya te pongo otra. ¿Te hubiera gustado que hubiera, que hubiera venido Rubia al Español? Hombre, Piersos, pues ya no, eso bueno, ya no. ahora no toca, <laughs> ahora no toca. Pero la semana pasada, y además eh, eh, tienes otra, eh. hay una que no, que no hemos hecho inciso, que luego te digo. ¿Cuál es? Que, a ver, debería, o sea, lo que primero deberíais preguntarle a cualquier directivo del Español, sea Maoyé, sea Camp de Vila, el que sea, es si el Español, al igual que otros clubes, ha llamado al comité técnico de árbitros para escuchar los audios. No, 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 para pedir, por favor, el audio, perdona, el vídeo de cómo tiraron la línea, porque, el, porque todo el mundo sabe que esa línea está mal tirada. Hombre, vale, es pero, una no, no, pero no, no, pero pero es que no nos podemos quedar a decir, ya sabemos. Oye, perdona, esto es muy grave. Es muy grave. Y, pero y pero además, además te digo, lo del además te digo y una y cosa, es que eso es una, que... Es, una, es una es una vergüenza y escucha, otros clubs lo han hecho y ayer salió en un programa que dijeron que si los clubs piden los audios la Liga se los da. Se los da. O sea que si el, el español Pedimos está. los obvio. audios ya en su momento? Esa es la pregunta. No, no hemos hecho nada. nada. No hemos hecho nada. Eh, los, pero eh, es que. La presiona. Conversación, escucha, la conversación del bar del de gol de anulado a Montes, ¿la hemos pedido? La conversación? No hemos pedido, Y del no pero, gol del Atlético. Y, del no. No de Atlético y el club pedido? no va a sí. anunciar no sé quiénes acciones que, que no nos han arribado. Pero, Francés, es, tampoco, es y muy sencillo. Ha ganado un segundo en casa, ¿eh? 73 es que es a cuatro es, votos es, es solo. Que, No, pero es que, es, bueno... Es, eh, 51% eh, eh, eso, eso me parece lamentable. Por parte de la prensa, que no hayáis hecho fuerza en esto. Me da igual que juguemos fatal, que, que el club segunda, todo esto. Tenemos que seguir haciendo nuestra fuerza porque al final los detalles deciden y si ese gol a lo mejor lo hubieran anulado, a lo mejor lo hubiéramos ganado. A ver, venga, el Lugo. el ancho carro... Los de Pedro Lugo, Buritis, Juanana, no me hace ninguna división, gracia no ir a la Anchocarro. Ninguna Antonio. gracia. Ninguna Porque gracia ahí ir ahí, a la, de Carro. la anterior eliminatoria. Ninguna gracia ir a la Anchocarro. Es que ninguna. No parles Gaera, por, por, favor, no. por favor, no. Por favor, no. No quiero ir a Lugo. Por favor, Mirandes. no. Venga, Venga, vale, el Mirandés. Y ahora, Uno que, A Lugo y ya no va al Club Deportivo no. Y a Miranda y es, tampoco. Escucha, Francés. Andúvago. Egovía, ¿quieres pensar en el equipo? No, en el no el equipo no quiere a Lugo tampoco no, vale, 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 pues entonces a ver otro a por uno, dos, y otro por a ser visitantes, otro, cuatro otro. De la segunda categoría serán locales otro, ¿sí? otro, entre el cinco y otro, el siete, otro otro venga Antequera Antequera dónde Antequera viajará a la Copa Málaga, del Rey ¿no? con el Antequera Club de Fútbol Antequera Málaga no el guardameta Era Málaga, Kameni, siempre. recién fichado mira, Camel. Oh, Camel. mira eso me mola ves los andaluces recibirán a un segundo vision. Qué abrazo me pegaría. Sociedad Deportiva Huesca. Venga, hala. Sociedad Huesca, Deportiva abajo. Huesca, el equipo de Antonio Hidalgo viajará hasta la provincia de Málaga. Siguiente eliminatoria. Venga, va. A ver qué un, sale. Un conjunto ahora. De... Uh, Castellón. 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 Castellón, Sí, hombre, Castellón, ¿Sí, hombre? Castellón. Caravana Perica. Cama. Caravana Perica. Sí, sí. Málaga. Málaga, bueno, bueno. Málaga, club Uy, de Málaga, club, Málaga no, no, bueno, El campo lleno, ya ha ido muchas de veces. de todos ah, los primeros, yo creo que es. Málaga, que es... Málaga me agrada. Me agrada, Málaga. De superar de sí, en la es bueno. la Rosaleda. Ah, claro, es que yo, Málaga. Ir al Pimpi ahí a comer. La pasada temporada. Club Deportivo Eldense. Pues no vamos a Málaga. El Club no, Deportivo Eldense que la ganó precisamente en pasado. Lo que me gusta nunca sale. No entiendo. Conjunto de Elda, Fernando Estevez y Cosinos. Al mando viajará venga, va. Andalucía. A ver, a ver. Vamos, venga. ¿Qué me sacas? ¿Quién toca las bolas? ¿Quién es este señor? Este chico. Real Club Deportivo. El Deportivo es un hueso también, eh. Bueno, horrible, horrible. una tortilla muy buena al lado. También te lo digo No me pensas a mal Me el en Pero no estabas a dieta ya y en ejercicio. Club Deportivo Tenerife. Pues tampoco voy. Y me gusta que no vamos a tener la Ya no voy a Tenerife porque he ido tres veces este año Tenerife. La eliminatoria entre el 5 y el 7. Recuerden solo un partido, no. Se irá el 22 de noviembre. A ver, el resto. vamos a ver qué sale. Al mes siguiente. Yo creo que que más casa con Tonsagona. Ya va a estar Arenteiro. Arenteiro. Uf, ah, mira. este no Bien. me hace Bien. ninguna enteiro, gracia. Arenteiro, uno de los grandes escenarios. Caliciano. Coperos, Espuñedo. Bueno, y Pulpo. de Carvallino, Pero de, de, a, a Coruña sí que no. de Pero es que el está lejos. Ya, ya. El gol de es que Marquitos está lejos, no está, no está pronto. Javi Rey tendrán a un, a un segunda división. Ahí. ¿Qué, español? Ahí. Burgos Club de Fútbol. Venga, Burgos, va, sí, que sí. lo tenéis cerca. Burgos, y Burgos también a Manfred y tal. Y, pues, y, sí, acá, y, claro. tampoco, y tampoco vamos sí. a Burgos. Sí. Exacto, vamos a Burgos. Al Hércules por lo que lo pasa es que no están saliendo los segundas duros. Los ¿eh? segundas duros no están saliendo, bien visto. Ninguno de los de, de arriba. Ha ha salido, salido, puede ser que ahora vayamos a Campo de Valladolid en O de Leganés. Está ahí arriba. Ay, madre. A ver. ¿Ahora qué queda? Castellón Linares. Castellón ah, yeah. venga, este, este va, va, este es. Deportivo Castellón. Venga, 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 dale, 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 dale. Castellón pam Orellut. orejut. Orejut. Venga, dale, dale. Los por 2 a 3. Dale, dale, dale. Estrena, dale, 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 Estrena dale, dale, el estadio dale, de Castellón. No. no. Real Oviedo. Real Oviedo. Uh. Fuera para enfrentarse al Real Oviedo. ¿Los mm, ¿Lo has visto desde ahí? Linares Melilla sí, está horrible, o River y no. Esto no. de segunda división. Pues dice que este gato, pero ha visto que no ponía España? Pues Vamos a ir a de, de Sport. Es nosotros en dos no, es que estemos en dos, dos líneas, dos RPG, líneas. Es español, Los ¿no? azules Venga, va. Los visitantes. ¿Qué? Melilla. Venga, a tomar Uuuh. por estoy eh, seguro, no. seguro que es este. Es un Melilla o un Segona. No, no, 1000 por mil. Los de la Ciudad Autónoma. Que viene, que viene. Superaban al Náxara en la ribera. Sería Morgrewe, había usado, ¿no? Igual Sabas al frente. Deportiva Eibar. ¡Vamos! De la Sociedad Deportiva Eibar. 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 Y me bueno, quito el Eibar encima. Y me quito el Eibar, bueno, Eibar que me da un asco ir a Eibar. Madre fe, mía, qué asco me da. Primera federación, Eibar. federación Eibar. y segunda claro, Eibar. división. Eibar. ¿Tendrías, ¿tendrías que ir a peregrinar a Mutricú? Bueno, eso es otra cosa. Mutricú igual es bonito. Yo ya lo sé el sorteo, ¿eh? Valladolid. ¿En serio? Se come bien. La parrilla es a Lorenzo, gran sitio. Apuntáoslo. Unionistas de Salamanca. Uf, frío, ¿eh? Unionistas de Salamanca, club de fútbol. Frío, ¿eh? Salamanca, claro, Salamanca en diciembre. ¿eh? Sí, sí. Frío, ¿eh? Puede ser, ¿eh? Lo veo, ¿eh? Sí, sí, sí. Lo veo, ¿eh? Sí, sí. Lo veo, ¿eh? ¿eh? parar para al coche, Nuguera. Y, y, hay cagada! Ahí vamos. Real Sporting de Gijón. ¡Ah, no! Uh, es que he visto dos líneas. Sí, sí, he visto sí, dos irreal, líneas. Sí, <laughs> y, te el Gijón también. y me para quito Gijón. Última que, bola, sí, bien, bien. Eh, Adrián, y me he quitado antes. Y ahí va, bueno, bueno. Así que ahora un sagón, vamos, a vamos con que me casa, sí, no, casa. No, no, queda una, una, queda una, ¿no? Queda estaba ¿no? No, se estaba uno. el día de mesa ya? el goleador de la Sí, sí, ¿Ah, ya está, ya ¿Sí, está. Ah, pues ya está. Ah, vale. Venga, un segundo, va. Unión Deportiva Barbas no ha escogido nueve eliminatorias entre equipos de primera federación y de segunda división. La última de ellas vamos a tener el inmenso lujo de que dé la suerte uno de los representantes de la categoría... Dic que, això, que passa a vegades primera, que ganador, juguem contra el Europa mateix rival veces, que juguem seguits, en Lliga. Sí, seguits. Qui tenim? Tenim... Casiva. Tenim... Sí, uh, tenim uh, en aquella època... desembre, Zaragoza. Però i Zaragoza ja no hi és. Ja no hi és, per això. Pero però tenim tocaria. també Andorra. No, l'Andorra tampoc, va perdre. Ah, l'Andorra també està fora. Sí, està fora. Ui, la tagliatela, tu, ara la tagliatela. Vinga, home, ja. A mi em preocupa eh, que tinguis que visitar el Leganés, Fins el queda, Valladolid... queda, queda Leganés? Els de, de dalt? De segona de dalt, excepte l'Eibar... A veure, a leibar queda, queda. I a... Ah, a veure, digues. Leganés. Leganés. Queda Leganés, Levante. Levante. Valladolid. Bueno, Levante està bé. Valladolid, bé. Pensa el... que et pot Va. tocar fora tot això. I si et toca no, fora... Això, no, Sí, no, bueno, però... No, no, no. Veig superable. Ho veig superable. Todo debería ser superable. -cerro cerrojazo ¿Qué? ramístico, es es estamos cerrojazo de ramístico final, y final, venga, igual al último minuto. De... Vendida no ¿eh? ¿eh? sí, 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 por la Tomás haría de unido. Impresionante. ¿Cómo recuerdas, por ejemplo, esta última final? La otra frente al Real Madrid. Sí, Di Marz, Dimecra. Donato, eh. Ojo, eh. Está como yo. I la veritat que tuve la sort... Aquest tio va jugar amb 40 anys a primera divisió, a beu, ho dic perquè... Vareva 41. No? Ho dic pel Coves. Mareu a 41. És la temporada amb 41, copa, diria, d'anys. Sí, sí, 40-41, exacte. Sí. Increïble, eh? Sí. No jugué, però... <laughs> que hòsties metia, eh? <laughs> que hòsties metia, fue hòsties fuertes, eh? Era bueno. Que se aplaza por la tremenda... Eh, manto de agua que cayó en la capital de España, sí, sí. que, donato, que está empate, que quedan pocos no, minutos, mi que parece bien. que se va a ir a la prórroga, no, no, ¿cómo sí, os mentalizasteis no. y si al final lograsteis ganar? Verdad, la, eh, vaya, vaya, Barrantes, que Donato vaya, le quiero era mucho, el, pero el, vale... El otro brasileño sí... Maciño, Maciño, sí. Del, Maciño del, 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 del del sí. no Coño, Maciño es el padre de los Alcántara. Sí, sí. Es sí. el padre de Tiago Alcántara y de Rafiña. Sí, hacen, sí. hacen daño estas, estas ¿Y de la, no, imágenes no era el suegro de Polozano, Poloza, no? el suegro de Polozano. Poloza, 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 perfecta. Mira, mira, ya me están diciendo aquí ¿Qué? un digo, La parrilla de San Lorenzo, por Dios, si vamos a Valladolid ya te llevaré uno, a uno me mejor. Me acaba de decir francés No Va, Vamos a Valladolid Yo también lo veo, eh. qué? que. ¿Sí? Aquí está. Sí, jugar porque la casa, ser, tú. Sí, sí, la llegar a la casa y ya está. Ojalá, ojalá. Cualquiera, da igual el que sea. Venga, va, Donato, no sé. vamos pasando. Bueno, eh, oye, eh, ya que estamos, va Granja Elena, tú, Alta Cocina de Barrio, porque nos altas nos vamos a lo nuestro, tú, ¿sí o no, Marta? Ellos van a lo suyo y pues a lo nosotros nuestro. Bueno, tú a lo tuyo, Ells, que es la comida. Yo a lo mío, a lo Venga, mío que es la comer, que es comer. Pero también, ¿no? ¿Qué? También es anar, No, no sobre todo. Ah, bueno. Antonio, Asdana, murza porque a, a Diná, si no trucas avance imposible, pero Asmursá. Ay, perfecto. Es dies... que sí. normalmente robas un furadet. Mira, mira, a més pots fer esmorzar la forquilla o pots fer els entrepanets. Això què era, Marta? Això què era? La tuita de què? De bacallà. De bacallà amb piparres, eh? Amb allà i... I bacallà al pil-pil? O no? No, no me'n no. recordo si era bacallà al pil-pil. No, era bacallà, de bacallà. Vinga, va, otra, otra. Ponme otra. No me pongas pescaos. Esto, veus? Aquí hi ha uns bocates que et fiquen un trosset aquí tampà de vidre que està boníssim. Oh. Però Però que és... galtes guisades. Esto, és, esto, es, sí. esto no te lo crees, eh? Esto no en Nueva York no lo tienes, ¿eh? No, no es posible. Ya ja que no, ya ja tú di que no. Emporta eh, una maleta més i t'omples les coses aquí d'Avocates de, de la Granja Elena, quan t'envallis per l'Empire State, tu vas menjar. Mira, mira que, que guai guay que és tomàquet, això és tomàquet, eh? Que pensaves que era carn. Una és una malida, un. Jo pensava que era tunina també per les, no. Pues no, pues no, és un tomàquet confitat. Uf. Molt bé, tot això ho trobareu a la Granja Elena, Alta Cocina de barris, jo sóc sabeu. Passeig de la Zona Franca 228. Y no, 332 de los curantau. Venga, va, vamos. Venga, que es está eh. ¡Trae la bola! ¡Donato! linares. Deportivo. linares. Claro, era, era lo último y lo y que quedaba, que quedaba ah, claro. Ah, hostia, nos que que puede tocar todavía un uno. ¡Ay, leches! Mira, que te vas Ay, a jaén. Ay, que me voy a jaén. Ay, que me voy a jaén. Ay, el Linares. Palomo Linares. Ay, palomo Linares, por favor el Che club de fútbol Ah, pues no, se va hoy a... lo no, tiene muy feíta y nos sé qué cosas sacamos la no, 69, sí, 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 sí bien, bien, bien bien. Afecta que una paradiña volrara, pesada última bola. Sí. Por cierto, Donato, que es la candidatura del deportivo contra el Tenerife. Donato y Echeita, eh. Ah, es que, vaya bonito. dupla. Qué bonito, siempre me gustó este viaje de a, a Canarias, ¿no? A Canarias. Va, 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 vaya ese señor. Hombre, que, venga, va. Va. Tenerife, es de tenerife es un clásico. Deport sí, no Tenerife no es un clásico. No he entendido este parón así. Porque se regalan, hacen esto para demostrar que son los más guays la federación y tal. Yo creo que a Bolivia que es la bola del Deportivo. Que era la única que quedaba allí, pero ha salido la Podía ser. Bueno, claro, Echeita. Traurà la de la Morevieta. Echeita, sura. Està traient boles. Xavi Echeita, que sí, és jugador de la Morevieta. Aprovechando tu Sí, que encara pot treure, perquè queden al Corcón, ser, Cartagena, nosaltres, Ferrol... Repeteix-me, la... repeteix-me rivals, rivals, va. Posibles rivals. A Cartagena, no, por favor, otra vez. El que... Corcón. Corcón, bueno. Racing de Ferrol. Racing de Ferrol, no, por favor. Leganés. Leganés, bien. Levante. Levante, muy bien. Valladolid. Valladolid, vale. I ja està? esto no, es lo que, que, es que inter, lo que interesa es que salga siempre en primer lugar en primer lugar ¿eh? el español claro. o sea, ahora estaría muy bien claro. levante levante venga levante. Uf, uf, bueno levante, podemos ir un allí podemos un ir, ¿podemos no ir, ir allí pero claro, no que es un desplazamiento que de no me molesta no me molesta no me molesta hay donato ves levante español las sbuldan turna 4 deportivo a ver venga vamos de acuerdo las notas las notas que no. deportiva Amorebieta. Sociedad. No, de, pues, se vea bien que es el club de Xavi Echeita, el le, vigente ganador graf. de Primera Federación. Xavi, ¿qué te parece esa eliminatoria? ¿No Cartagena. Ha repitamos. Casa, Cartagena. No Leganés. Leganés. Sí, Valladolid, que, Valladolid, bueno, rival muy complicado. Eh, es? nuestra categoría, pero bueno, es de los Cartagena, Leganés, Valladolid, Alcorcón. Y Alcorcón. Una sí. muy buena ¿Qué más? Y, bueno, pues Ferrol, Ferrol, no. Es el el, el, el enemigo el... Si vienen en a casa vale, la si a casa vale. Y ya está. Pues, ¿no? centura, sí. Sí. Levante, Ahora y quedan bueno, tres, tres eliminatorias. Es mejor salir primero. Sí, claro, somos seis equipos los que quedamos. Rival, siguiente equipo. No quiero ir al Ferrol, no quiero equipar. ir a Cartagena. Lo demás lo he uh, dicho por vuelo. Bueno. Ahora Surti. Real Club Deportivo Español. Real Club, Club, Club Deportivo de español. español. Real Club Español de Barcelona. Sí, vamos, hey, a... vamos, vamos. ¿Qué bien Paco, Grande, qué grande. ¿Qué bien? Bien, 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 bien anticipando. Cartagena no estaría malamente. Tampoco. A mí me es igual. ¿A sigue? Yeah. Me es igual. Sí, ahora, a un hombre, Español de le eh. No. Ya no me da miedo nadie. El Alcorcón con Luis Miguel Ramis es igual. A ver, a ver, a ver. A ver, a ver, Bueno, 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 es muy Oye, buen partido. Muy buen partido, es un rival duro, sí, sí, sí. ¿no? Bueno. Y, perfecta. Escolta, y desgastamos al y rival, ya rival a traer, ya traer, no me interesa la resta, igual. misión cumplida, Buen sorteo en líneas generales. Eh, aparte, al Valladolid lo machacas porque le, le, le pegas un viaje entre semana que le puede penalizar para el siguiente partido. Está bien, contento. Y con, con los nuestros en casa iremos al campo feliz. Feliz porque no, normalmente nosotros teníamos mala suerte en estas cosas. Estoy, ¿sí? de, acuerdo. O sea, bien, estoy bien. de acuerdo. Yo también estoy de acuerdo y creo que es un buen sorteo, el al hemos tenido. Bueno, pero es dasme esfuerzo, Me es más forts, ¿eh? que tocar. igual. Tot és un important. bon sorteig perquè juguem a casa, però vull dir, si mirem això, no, sempre tenim mala suerte. Bueno, no ha escoltem, esco primera. Esco una cosa, escoltem una cosa. A veure, la, Poderació. Copa, la Copa ens dona l'oportunitat de veure un partit més interessant. A mi, sí. jo aquest any no guanyarem la Copa. Sí, però en segona eliminatòria ara ja no pots especular anem veure, tant. Anem a veure, Clar. un, a veure un, un partit interessant Exacte. que Aquesta ens pot semana, servir no? per calibrar. Vam veure el Valladolid jugant amb l'UIS ara veurem el Valladolid jugant amb remis. Es. ja, però I, si d'aquí al desembre, la, la Lliga, pel que sigui, no rutlla, ja començarem, no? És que la Copa molesta, el Valladolid és un rival directe... No, però en qualsevol cas ho veuràs clar, tiraran la Copa. Ja, però vull dir, potser amb un rival una mica, en principi, a priori més fàcil, podríem encara fer una mica trampejar i després de la següent ronda ja veurem què passa, ja veurem com estem... No sé. Bueno, bueno. Ens ha tocat el Valladolid. És lo que hay. I és lo que hay. Ah, vinga, valoració, vinga. No, no, Paco. ya te lo he dicho, feliz, yo estoy contento, antes lo hubiera firmado, vamos, con sangre. Sí que es verdad que en el momento que ha salido el español, y ya sabíamos que jugábamos en casa, pues es de los más duros que quedaban, sí. pero da igual, da igual. No o sea, vamos a sacar la copa. Es, es a... un, es, es un, aparte, para el estilo de juego de, del entrenador, mejor que venga el Valladolid, Correcto. que no que venga el Morevieta, porque, sí. porque sí, entonces sí, la sí, gente eso, se celo, va a impacientar más un y se va a... Yo estoy en la cola que acabas de decir. Hostia, me acaba sí. de traer la cocha a la grúa, tú. no Me, me acaba de arriba aquí, tío. Bueno, Francés, bien. Francés, solo pagan? son 250 o 300 sí, euros. Pero, sí, pero me voy a Melilla, pero me acaba de sacar el coche. Sí, la son 150 de grúa. No, bueno. Sorge a casa, ¿no? Ya Yo te contaré ya luego ya una que me pasó ayer a mí, que, te, que eso te va a. ¿Sí? Te vas a poner contento Estaba en zona azul. No entiendo. Bueno, en fin, eh, no importa. Ahora te no, no ahora, ahora te ha de la puerta ¿no? ¿quién, al ¿Quién te ha hecho? ¿Quién te ha hecho esto? ¿Te lo ha dicho, ¿quién te lo ha dicho esto? No, ah, ¿te ha llegado me un... ha llegado un mensaje, ah, un ¿sí? mensaje. Ah, sí, notifican? sí me dio, eh? te notifican. Te notifican. Oye, ¿esto no, esto no es te lo notifican por por, te lo juro, qué, por te mail lo juro. no por mail, no no, es me Eso es que estás fichado VIP, porque a mí un día uf, se me uf, por frances, tal coche. Yo lo estoy viendo esto es muy raro, eh, seguro que no es que un sí, virus sí, de. No, tienen no, no, ya, tienen te tienen en favoritos ya. dicen, clic aquí que para no, saber no, no, dónde está el coche. Que no, y... que no, que no, que no, Sí, no, seguro, que no, que no, que no. Yo estoy en la aplicación Smow, que les estoy diciendo que me ha jodido dinero, les estoy haciendo propaganda. Estoy en la aplicación Smow, en la aplicación Smow, pues te hace esta Y te cata el para se te la han llevado ya, Qué majos son, ¿eh? Sí. A las 12.37 y, y 09. Sí. Le preguntarás Está a en la zona azul de aquí. Bueno, pero te avisad una hora y media chatar, no pasarás. Ya, no, ya da igual. Claro, ya. Preguntarás a alguien del club si, si van a preguntar esto de... que me preocupa mucho, esto del bar. Escúchame, mira, es ahora que, mismo... Es que si no, si no protestamos... A ver, a ver, a ver, Cope a Valencia sí. eh, trasladó, en este caso el, el Levante, eh, al, al Comité Técnico de Arbitraje que... Querían escuchar, en este caso, el audio entre el colegiado y el bar del polémico gol anulado a Dani Gómez. Pues acaban de decirle que no se podrá escuchar el audio. Por oh. lo tanto, eso de que se puede escuchar, claro, eh, ayer, Paco, lo dijeron, ayer lo dijeron en un Cógelo, programa. cógelo con con pinzas, eh. Yeah. No, se podrá escuchar si no les incrimina, está claro, como siempre. Seguro que la habrán escuchado y habrán dicho, uy, Bueno, no han atendido la petición. Pero porque la han escuchado internamente. Mira, hubo una cosa. Quien algo oculta Paco? no Paco. Es que piensa María Te voy a decir una cosa muy grave. El otro día entrevistaron, salía, cuando pasó lo de Robres que salía de la empresa, tal. Entrevistaron a no me acuerdo quién era, pero era un tío del responsable de la empresa de las líneas del bar y tal. Y el tío dijo una cosa que para mí la cagó. Un tío con esa preparación no puede decirlo, que dijo: Es que tenéis que pensar que con las líneas. Claro, hay un, unos 10 centímetros que, en los que puedes te puedes equivocar. O sea, muchos, sí. le estabas diciendo. Le, o sea, le estaba diciendo. El mensaje era: Un fuera de juego de 10 centímetros, podemos hacer lo que nos dé la gana. Sí, es sí, así. Asumía que había ahí. margen así, de interpretación. Sí, sí, dice: Es que es muy difícil. Claro, el, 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 tú puedes hacer lo que quieras. Puedes favorecer o perjudicar, si es que es, eso es lo que quieres, al equipo que te interese. Eso es muy grave. Es, de la misma manera que es muy grave que por... Por los 2 millones o 3 millones, no sé lo que vale esto, el, el sistema. Sí, de, ¿Por qué no lo quieren? Porque sí, sí, no es les interesa ¿no? Que, que lo decida una máquina. La máquina no es manipulable, es manipulable las personas. Entonces, si hay un interés en ir en una dirección, la máquina no va a ir en esa dirección. La máquina va, eh, en la foto que la echas, podrás mover el, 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 el frame uno antes, uno después, pero la máquina te va a decir fuera de juego sí o fuera de juego no. Y no les interesa. Ganas de que explote todo, pero es una pena que el club no. Asome la cabeza, porque llevan tres jugadas este año, tres muy graves. La más grave está del fuera de juego. Paco, el penal en ¿qué, Tenerife qué y el gol, gol de Leibar con el empujón Paco, que le hace. Qué a... cabeza, porque mira, qué cabeza tiene. Nah, pero, no, no. pero qué cabeza. ¿Qué pero cabeza si ya va, no lo, lo hicieron el año pasado. Pero hay que presionar, la, pues, pero hay que presionar. Si la, la prensa, si la prensa presiona un poco, pues. pues pues al final harán algo. El año pasado lo hicieron. Lo hicieron el único partido en que no me interesaba que lo hicieran, que fue el de la Almería en casa, que ya me importa un huevo eh. si ganan o no pierdan. Pues ese, ese día protestas, eh, la afición de negro, no sé qué, el club se quejó. No, que, que ahí ya, ya no importaba. A ver, a ver. Ahora se tienen que mover o nos volverá a pasar lo mismo, que a lo mejor nos subimos por culpa de una decisión arbitral. Hay que protestar, aunque juguemos como el culo. Hay que protestar. Hay que, hay que sacar ya, ya la voz, porque si no, y en esto, si no lo hace Mao, porque Mao es paradito. francés, hazlo tú. Presiona Escúchame. para que Mao lo haga. No, no déjame. tú. Tú presiona, presiona. Hay que presionar al club. Déjame que... Te... 198 horas, por cierto. Con la está colapsado con, con eh, la bola. Déjame que te diga una cosa, Paco. Mira, tenéis que entender cómo es este club. Si no entendéis cómo es este club, os estaréis dando siempre cabezazos contra un muro. Lo sé. Una sí. cosa es que yo pueda hacer desde mi pequeñito <coughs> altavoz, aunque somos el medio de comunicación más eh, seguido por la gente del español, estos son datos, no me lo invento yo. ¿eh? Eh, y hay una realidad: todas las veces, Paco, que el club ha hecho un comunicado o una protesta, ha sido porque los empleados del club, aunque sean altos empleados, ¿de acuerdo? Puedo hablarte sí. de un directivo sí, o de un eh, vale, vale, vale. jefe de departamento, han presionado para que se haga. Es más, espérate, desde. Desde la dirigencia, desde la presidencia, se ha parado muchas veces, muchas veces ese tipo de quejas. Se han parado. Vale. Sabes por qué? Porque son chinos. Vale, Marta. Espérate un momento. Sí. Espérate sí. un momento. No sí. te seas tan automático. Entonces, no. es decir, por mucho que digamos. No lo van a hacer. Nunca, nunca lo sabes. No lo van escucha, a hacer. Es, cosa. No, o sea, es muy probable que no lo hagan. Pero lo que tengo muy claro es que si no haces nada no lo harán. Eso seguro. Entonces, Marta, tú me has dicho a ver si pod podrás hacer una pregunta para mañana a la audiencia. Sí. ¿Crees que el club debería pedir...? el, no, el este vídeo no de cómo de. hicieron las líneas. No, la, la, la pregunta, la, la pregunta de. Ya, no. Ahora te grabo un vídeo si quieres eh, cuando estemos escuchando los consejos publicitarios sí. y yo te lo cuelgo en redes. Y cada semana Paco López va a formular una pregunta Bien. de la semana a la gente. Claro. Claro, en Instagram, sí. si te lo compro. Tú, si tú crees vale, que le, te, de, para algo, Escucha te, una te cosa, Francesc, eh, ¿Qué porcentaje crees que la gente dirá que sí, que el club de Totalmente. El... Pues ya está. Pero y es eso, que... eso te da a ti una fuerza no. para un día decir no el 98% de no los pericos... Sí que te da fuerza. no, no me da fuerza. Da fuerza. Aunque, escucha, te de, aunque te dé muy, muy poquito. Escucha. no, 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 Me no, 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 y y luchador que eres, no, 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 toalla. no, no, es que En la toalla. En esto sí. en ¿Por qué? Porque. Felicidades, claro. Mao. Ganaste. No. Nadie va a decir nada. Puedes seguir tranquilo que nadie se va a quejar. Si Paco, te quejas, que bueno. No, Paco, que no entiendes, Paco. Que esta gente pasa de nosotros. ¿Qué no lo ves? Escucha. Paco, eso. que pasan de nosotros en todos los aspectos, Paco. Y solamente cuando vean que de alguna manera su silla. Has tirado la toalla. No, no he tirado la toalla, sí. al contrario. No. Pero no en este tema. Ya, pero... En este tema no creo. Es, mira, que... en este, eh, creo más, Paco, en forzar que estén incómodos y que tengan que... pero eso, pero eso eso es el, el, ya, pero, eso es muy importante pero, eso es que el final. Vender, pero, pero pero vender, no lo, vender, esto, es que, vender no, decir, no lo van a vender tíbe mañana vender no lo van a vender mañana francés un, un valor añadido de lo que dice Tí... paco vale yo estoy contigo en lo, en lo de la eficacia pero yo creo que los socios tenemos un problema y es que no tenemos un barça con quien meternos ni un hábito a quien criticar y entonces eso también crea que saquemos la frustración internamente contra Garza contra el García entre nosotros ahora hay una polémica por las banderas no sé qué seguro que en la grada hoy nos han puesto a parir porque opinas yo creo que el, el unificar a la afición eh, contra realmente eh, de alguien que nos está perjudicando creo que eso tendría un valor añadido yo creo que aunque estoy contigo eh, que no, no te van a hacer ni caso porque nunca, Nada. nunca lo han hecho pero eso no quita que legítimamente podamos presionar para que, para que se haga algo no francés perdona un momentito no, no, que no nos hacen ni caso, cuando se han sentido presionados. El año pasado no hicieron alguna cosa, el club. Sí, sí, sí o yo tal me acuerdo. un Porque par de cosas. Un par de cosas escucha, hicieron. Un lo par que de hicieron. Cosas. Lo que hicieron fue, insisto, por voto propio de muchos empleados, algunos de los cuales... Pues ya está, pues lo, lo hicieron. Sin consultar Esos empleados se van a sentir más seguros si el 98% de la afición cree que debería no, el club es que esos, hacer eso. Esos esto. empleados, muchos de ellos ya saben cómo sienten la afición. Pues ya porque algunos de ellos necesitan un empujón. O han formado parte de la afición. Escucha, ahí... Escucha, escucha no, no hace falta. Tú, a muchos de tú ellos te, que saben qué escucha, es la afición. ¿Tú te crees, ¿tú que, ¿tú te crees que el entrenador eh, de algún equipo que nosotros conocemos no le va de coña que le pregunten por los arbitrajes? Si es que lo hablan antes. Si es que un entrenador de algún equipo que tú sabes seguro que tiene periodistas, oye, pregúntame esto. Que así entro al trapo, con el tema de los árbitros, esto. Claro, nos, pues pues claro nosotros que sí. tenemos que hacer lo mismo. ¿Tú crees que lo, ahora no? Porque Rames es un recién llegado y no iba, pero a lo mejor Luis García le hubiera encantado que los periodistas le hubieran preguntado. Luis, ¿crees que nos han querido descender? Bueno, es que ¿Qué? ya se le hizo, ya se le preguntó. Bueno, se le preguntó. Sí, Hostia, claro, pues mira que he visto ruedas de prensa de Luis y oye, chico, hombre, parecemos en... los tontos del pueblo. De no momento digo, se señor. le preguntó el mismo día que, se, que descendimos. Bueno, pero es que ese día que... ya, es que ese día ya, ese día ya no importa, Francés, bueno, ya vale. cuando hemos descendido a Y A también se le preguntó. Y por ejemplo, la rueda, en la única entrevista que le hice yo, porque no hubo tiempo de hacer otra, que fue la de Marbella, también se le volvió a preguntar. Eh, es que es así, o sea, Paco, de verdad, no nos traslades a nosotros la. La responsabilidad, no. que, responsabilidad. Que, no. que, que, que debería coger bueno, el sí. club. Y, y porque la verdad es que te vas a frustrar igual. No, no. Como vale. me he frustrado yo, vale, pues ya está. Es así. Vale. Bueno, estás entregado. Yo creo no, que, que estoy entregado, sí, entregado completamente. Estamos un poco encaminándolo mal porque, o sea, entiendo lo que dices, Paco, pero tal vez... Si esto sirve, como decías tú, para unificar a la afición, y por lo menos ya que hacia arriba, hacia la directiva, no vamos a conseguir nada, por lo menos que el próximo partido en casa se note esa presión contra los árbitros. Totalmente, y que la próxima vez totalmente. que pase algo en casa y estén durante un minuto debatiendo si es fuera de juego o no, tirando líneas, si esto te pasa contra el Valladolid en Copa, por ejemplo, y está la afición durante 30 segundos pitando, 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 pitando a lo mejor, Hostia, pues entonces. Es que, es que te, voy a decir, te voy a decir una anécdota, Francesc. Te voy a decir una anécdota. ¿Sabes qué anécdota me tienes que decir? Que no hemos hecho un mi shock. Bueno, no, pues haz un mi shock. Venga. <laughs> Un shock, claro que sí, porque Paco, hazme caso. Yo tengo la verdad absoluta. ¿Sabes cuál es la verdad absoluta? Que umi shock es la, es la empresa que te protege si tú tienes problemas con, con el agua y con la humedad y con las filtraciones. Que tienes las cubiertas de tus cerrados, tus parques, guarda a protegir. Paco. Porque si no, pasa que ostras, estás panchando. eh, les teves coses, a les teves components arbitrals que és el que t'he dit al sol i llavors venen les pluges i entra un basal d'aigua a casa teva que allò no hi ha aquí no, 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 sí, sí això estaria bé has de confiar en una empresa perica has de confiar en una empresa que és molt professional i que tenen la tecnologia més avançada del mercat i aquesta és Omishok solucions antihumitat, tenen una web omishok.com i un telèfon que és el 664-764-478 664, 764, la seva web. ¿Te queda claro, Paco? Pues venga, va, suelta la neta. Cristalino. Va, no, yo me estoy acordando del partido del derby con el Barça que pusieron Hernández Hernández, que es el árbitro más tendencioso a favor del Barcelona que hay hoy en la actualidad. Y desde esta humilde casa y otras, y otras, se insistió mucho y se caldeó el ambiente. Y yo es la única vez que he visto Hernández Hernández arbitrar al Barcelona junto con el español, y que estuvo el tío temeroso, o por lo menos fue con más cuidado. ¿Y sabes por qué fue? Porque estaba avisado, porque estaba en el ambiente. Lo tenemos que hacer. A Ramis se la ha de preguntar, antes del partido del Elche, si le preocupa a los arbitrajes. Pues claro que lo hemos de pre eh, preguntar. ¿Vale? Aunque a Joan Camino le guste, que sé que no le gusta. ¿Por qué? Porque hay que, hay que ponerle antecedentes al señor Ramis que acaba de llegar, que al español lo bajaron los árbitros de la segunda división. Mira, y que este eh, año, perdona, en Tenerife nos robaron. Nos robaron contra Leibar y nos han robado jugando. Todo lo mal que quieras, pero nos han robado unas líneas que son dos puntos. Y esto hay que hacerlo porque al final los árbitros deciden los partidos. Es el componente de suerte o, o, o más extra que, que no depende del español que más puede decidir. Y tenemos que jugar nuestras brazas. Porque al final, tú, Francesc, tú vienes aquí y dices, hay que subir por lo civil. Pero por, y, y, o por lo criminal. Pero por sí. lo criminal no haremos nada. No, no haremos no. nada. Oh. Vamos a lo criminal. Vamos, va, vamos a hacer ah, estrategia. Pero, pero Paco, vamos a apretar, Paco, coño. Yo, que me han cambiado las líneas. Pero, que el, el, el comentarista de televisión dijo, ah, no, mira, el pie, sí, es, es fuera de juego. ¿Cómo? No, pero Acaban yo, de dar gol, pero si sí hay, eh, eh, hay un pie. Eh, hay Los comentaristas de sí, Movistar, sí, eh, cierto, que van eh, en una dirección eh, también. Eh, eh, caso, eh, si y no, no luchas, yo te digo una si cosa, por ejemplo, lo que tú dices, Paco, es hacernos respetar. Este verano este mercado de verano conseguimos hacernos respetar con las ventas. Conseguimos que pagaran lo que quisimos que pagaran, el gusto y la gana. Otros, otros veranos no había sido así. Habíamos vendido por lo que quería pagar el comprador. Yo creo que está bien que, que intentemos hacernos respetar. Yo creo que si no se intenta, Francés, no, ya no, no es que ver, lo que creo que Paco pone toda la responsabilidad en ti y es un mal. No, Entonces, no toda. Yo digo no. que él el, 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 el tiene su parte. No, eh, los, tiene los, que... los, los medios de comunicación pericos, yo creo que sí que tendrían que hacer esa presión, digamos, para. No, eso, eso está muy bien. Y de hecho, creo que hay que hacer ruido. Porque a lo único que podemos aspirar. Porque en este caso tenemos una dirigencia que nunca va a ser políticamente incorrecta. Correcto. Nunca, nunca, no, ¿no? Es decir, seámoslo nosotros, tengamos este derecho a pataleta, hagamos ruido, con eso estoy contigo. Ahora, lo que no podemos esperar es nada de la dirigencia. Es decir, si queremos generar dudas, si queremos presionar. Yo creo que es una cosa de medios de comunicación, de la gente que va al estadio. No esperemos nada de una dirigencia que nunca va a ser políticamente incorrecta. El pasado, que fue clamoroso. Ya lo está. año pasado va a ser sí, más altavoz que el año pasado contra el Atlético de Madrid. o Que Valencia no tendrán más. Sí, sí, ya no van fe, por eso. Ahora Pero ya... que el club autorizó que los jugadores estuvieran un medio minuto contra la Almería sin moverse. Que ya era tarde, porque ese partido de no, no no tuvo que negociar con Chen que vetó muchas cosas... Pero lo autorizó, y que no quiere autorizó, que dejó porque los ya era un clamor ah, por parte de su propio club. Porque era un clamor, pues hagamos no el por clamor de... ahora, que estamos a tiempo, porque el día de la Almería ese clamor me da igual, porque ya era tarde, la Almería me da igual, perder 0-4... No, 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 no clamor popular, clamoroso el robo. Clamoroso el robo. Dentro, clamor y después dentro del club del Clamoroso que dentro, unas sí. Sí. dentro del propio club... Claro, claro, por se va a enterar. a repetir. Ese movimiento surgió de dentro del propio club, de personas del club que lo lideraron. Y ya claro. está, y ya luego te explico todo. Claro, ¿cómo iban a, sal pues, cómo iban a, a salir los jugadores al campo y cómo desde la dirigencia, por ejemplo, se prohibió que, se que salieran de esa determinada forma al campo? O sea, realmente hay hubo que darle, directrices. Pues si hay una gente de dentro del club que les gustaría animar eso y se sienten solos, darle el el herramientas que no sé si servirán, pero restar no vas a restar. Con suerte, sumarás. Inténtalo, Francesc <laughs> Perfecto, te hablaré, vale, Paco. Vale, Confían, tomo la palabra. No en no, no mí. No lo Los, ¿Por qué no? No, no confías no, en mí. Sí. Pero escúchame una cosa: es que yo no estoy obsesionado a tu nivel. Venga. Aunque te doy la razón. ¿Obsesionado? Siquiera, ¿Tú no te no has escuchado has... en las retransmisiones? Cuando, cuando te quitan un, un gol o no sé qué, la, la, lo, lo que llegas a decir. Vale, Francesc, a ti te quema tanto como... Me quema tanto como a ti, pero vale, pues tú está. te obsesiones. Es Estoy obsesionado, bandera. lo reconozco. Reconoce y, que y... es tu tema bandera, que no es la primera... No, bandera, la bandera no, es, es el tema que más me quema, bandera, no. Eh, me, me quema porque llevo Esto 25, los, 30 y años... Esto y cambiada te, te Bueno, la ahora ya no, ahora ya no. Yo ya, ya, ya te digo una cosa... Con, con, con Ramis ya no, te lo, ya, no, ya no te lo diré más, porque da igual. Jugando como juega él, da igual los sistemas a pierna cambia. Ya te lo digo. vuelve perfecta. ¿Sabes qué? Que te vas para tu casa. Venga. Venga eh, gracias, Paco. Gracias, Antonio. ¿Cuánto ornas a Nueva York? Ah, el diumenge. El diumenge. Sí. Doncs eh, gaudeix de l'estància. I sap que al camp, a veure, a veure si ah, sí, sí. estaré per aquí. Aniràs Estaré, sí. Ostres, bueno, mira, bueno, que que has, és... amb les poques hores que tens aquí a Barcelona i fer una cosa com aquesta... Sí, tinc un bateig és... abans, però aquí va, oh, <laughs> ho, faig tot, arriba tot, jo crec. Sí, sí, fa alta il·lusió. Perfecte, molt bé. I tu, Toni, doncs gràcies per venir un altre cop amb nosaltres. Fem una pauseta, tornem de seguida. Quan tornem, farem una trucada, que una trucada d'un subscriptor i li donarem una experiència vip per l'espanyol Elch. I un altre, jo estaré fent de jutge de línia, seré un bar no corrupto. Però tira podcasts, uh... eh, tira línies. Mm, no, no estic miti d'acord amb això. Vamos esto. a lo poner discutimos. el chat en modo lento. No ara lo discutimos, ahora discutimos, Relax. no ve de verlo. Bueno, y ahora trucadetes i ara premis per subscriptors, això sí. Si vols ferte subscriptor, tens uns minutets de temps. Fins ara. Necessites canviar el teu bany, la teva cuina o fer una reforma integral de casa? Estigues tranquil. Deixa-ho a les nostres mans. Reformes del MAU 646 760 013. Et garantim per escrit la data de finalització i el pressupost acordat. Reformes del MAU 646 760 013. Visita la nostra pàgina web reformesdelmau.com o la nova botiga a l'Avinguda 305 número 2 de Castelldefels. I si truques de part de la grada, visita i pressupost gratuït. Reformes del Mau, 15 anys d'experiència al teu servei. Busques local o assessorament immobiliari? Confía en Ferran, más de 45 años de experiencia en el sector inmobiliario. Ferran, especializados en locales comerciales con un servicio personalizado adaptado a las necesidades de cada cliente. Ferran ofrece oportunidades de inversión y servicios de arquitectura, corporativos, jurídicos y de gestión de patrimonio. Ferran, teléfono 936-004-800 o su web ferran.es. Ferran, el mejor servicio para el mejor cliente. Vine a provar l'autèntica pizza italiana al tall, una recepta romana que cuinem des de 1982 al Cor de Sarrià. Pizza Via, la millor pizza al tall de Barcelona. I ara, també a Andorra. Nou Sumape, -te, la teva botiga de petit i gran electrodomèstic al Cor del Penedès. Més de 1.000 metres quadrats on podràs trobar tot el necessari per a la teva llar i també mobiliari de cuina i sanitaris pel bany. Ens trobaràs de dilluns a dissabte al polígon industrial Clot de Moja, a la sortida a Vilafranca Sud de la Nacional 340. Nou Sumape, tot per a la teva llar al millor preu. de la Barceloneta. L agrada la grada? Doncs fes-li una ullada a la nostra botiga online, www.lagradaonline.com barra tienda. Des suadores, samarretes, tasses, bosses, mitjons i moltes coses més. Si vols fer un regal original, regala la grada, regala espanyol. www.lagradaonline.com barra tienda, perquè la grada ens agrada. Doncs aquí estem. Uh, Marta. Què? Anem a obrir telèfons, no? Sí. Anem a obrir telèfons i eh, només podeu trucar subscriptors o si d'alguna manera sou els premiats heu de ser subscriptors si no, no us donarem el premi tot el que hi ha eh, què passa? ja estan trucant? ah, ja se lo saben antes de que lo pongas Qué esto quiere decir que es alguien que ha llamado antes eh? bueno, bueno Anem a escoltar. Oye, ¿y qué preguntamos tú? ¿O lo hacemos así simplemente por haber llamado y tal, y el primero que llame? No. Home, una pregunta, algo, ¿no? ¿no? ¿Algo del español de elche ¿Del proper partit? Sí. Hmm. Vamos a ver. Jugadors que hagin jugat a l'Espanyol i a l'Elche i no val ah. per a milla. I ah. no val per a milla. ¿Vale? ¿Eh? ¿Us sembla bé? Va, aquí ja tenim el primer. Tenim un ídol de masses. Sí. El lateral dret. No, no, pues Oscar Gil no, tampoc. No, va. no, no, jo el que faria és preguntar-li perquè hi ha un del Elx que va jugar a l'Espanyol. Un del Elx? El el Almenys no recordo un. Bueno, més, de fet. Bueno, no, no, no valen actual, de l'actual la, de plantilla. Ni de, ni de l'Elx ni de l'Espanyol. O sigui, jugadors històric, històrics. Vale. que hagin que jugat a l'Elx i a l'Espanyol. Estava pensant en Clerc, però també està Edgar Badia. O sigui, claro, que claro. Hist o sigui de l'actual plantilla de l'Elx o de l'Espanyol no valen. Vale. Han de ser jugadors que hagin jugat a l'Elx i a l'Espanyol. Vinga, vale? Venga, va. Hola, què tal? Bona tarda. Com et dius? Soc en Carles Abajo, d'aquí de Mataró, i suscriptor de ja fa més de 15 mesos. No? molt bé, quin nom tens de guerra? Carles Barra Baixa, 1973. Crec que us vaig saludar al camp del Llevant, a molt la mitja part. Molt bé, perfecte. Carles, digue'm un jugador que hagi jugat a l'Elx i a l'Espanyol i no valen els de l'actual plantilla, ni de ja l'Elx ni de l'Espanyol. Hòstia, difícil. Eh? N'hi ha molts. N'hi ha un que és molt conegut per un gol, que va jugar a l'Elgi a l'Espanyol. Per un gol, gol nostre? Per un gol sí, sí. mític de l'Espanyol. No sé què hauria sigut d'aquell gol. Què hauria sigut te te de te nosaltres te sense aquell gol. Ah, sí, home, Ferran Coromines. Ferran oh. Coromines, home, Hòstia, si te l'he regalat. Ja. si te l'he regalat. Oh, oh, sí, sí, Molt bé, perfecte. doncs, escolta, et trucarem i et direm perfecte. exactament què has de fer i has guanyat aquesta experiència VIP que és xula perquè eh, Marta veuran l'escalfament dels jugadors. Del jugadors estareu a, a 5 minuts gespa, eh? a peu de gespa, eh? Sí. o sigui, allà ah, perfecte, on estan ells amb el túnel i tot això i sí, puc sí, portar sí. la nena i tot això no? Sí. eh, va, porta-la no. porta, -la, porta -la. ja, ja ho arreglarem no? okay. és que la Judit, que és la persona que ens... això és una persona i tu prefereixes molt caritativa. demanar perdó que permís no? no, jo sé que la Judit és molt bona persona i això ho, ho és, ho és i perquè, a, veure, si a ell li farà il·lusió, però portar la nena encara li farà il·lusió. Home, clar. A la nena, no? Es tracta, sí. Es tracta que els pericos, sobretot els més petits, li donem algun tipus d'al·licient, no? Que a mi no m'has de convèncer, no? jo li diria ja sí. Sí, home, sí, segur que, bueno, ens, ajuda, ja, segur que ens ajuda. Et, no. Ja et trucarem i, i t'ho expliquem tot, tu no pateixis. Perfecte, gràcies, moltes amic. gràcies. Merci. Adeu. una abraçada, adéu. Vale. vale, fem una altra, doncs, o no? Sí, i ens han de contestar des del chat. El què? Uh, activamos el modo lento. No, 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 però que no. Por favor, no, però, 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 no. que, sí que activem el modo lento perquè això no sigui un xurret i així, home. Des del chat. I si hi ha gent que està treballant i no pot trucar? però són subs, home, no els podem discriminar d'aquesta manera. I què preguntaràs? Què preguntarem? Sí, resultat de l'últim Espanyol Ells. Vale, venga, va. Venga, va, resultat de l'últim Espanyol Ells. Venga, ja està, ja te l he dit. Xo. Resultat de l'últim Espanyol Elx. Va, marca Pere Milla. Per venga, va. Ja l'ha sortit un. Ja ho han dit un. Espanyol Soft l'ha dit. Espanyol Soft. A l'última casa. L'última espanyol. I és subs, doncs ja sí, està. Aquest ordre. Sí, sí. L'última espanyol, ells. Espanyol soft. Doncs ja ho tens. No, va marcar en Pere Emilia? Ja? Ara no me'n recordo sí. si va marcar. Sí. sí. Va marcar. És que estava recordant un altre que també va acabar amb el resultat idèntic. No, va, vam perdre. No. Perdó, Perdó si sí, tens raó. Vam perdre. Eh, doncs ja tenim dos guanyador. Dos a dos, espanyol soft. Molt bé. Doncs espanyol soft. Ja ho tenim. Posa't en contacte amb nosaltres. Ara tenim un liu perquè tenim un problema amb els mails. Important. Eh, parlem, que ens obri per privat, per aquí, per Twitch. Que ens obri Twitch. per privat i Espanyol ens doni el seu número de telèfon. Manifiesta-te, manda un sussurro. Envia susurro. un sussurro aquí, eh? i llavors doncs, et donarem, ens posarem en contacte amb tu, d'acord? Perfecte, doncs hem repartit dues eh? d'experiències VIP. Crec que tenim sí. algunes més, però demà ho sabrem. I si demà ens sobren, hem de parlar amb el club. Doncs, ¿cómo lo hago? Digo, home, doncs aquí enviar un sussurro. Enviar eh? sussurro, claro. I eh, ja està, i ho envies, i, i, i llavors, doncs, eh, nosaltres des d'allà eh, ens poses el número de telèfon en el susurro, que només ho veiem nosaltres com un missatge directe, i des d'aquí nosaltres doncs, eh, et posarem en contacte amb tu amb el teu telèfon. Què et sembla? Eh? És fàcil. Easy. Martín Chico diu, ni la pedrea me toca. A mi bueno, tampoc. tu tranquil, chato. no estàs solo. Ja alguna vegada haremos algo, Martín. Espanyol 2, Eche 2, perfecte. Molt bé, eh, escolta, que, que són i mitja i estamos sin vender una escoba. Vamos al Cobas. Cobas, dime. Ha surgido salvo un rol de prensa, ha estado bastante breu, no ha hablado más vida pero al español, a Twitter ha destacado a qué firmes no me Sabemos que tenemos un plus esta semana con la afición porque sí, en el desplazamiento sí, a Huesca hubo 1500 personas, si me quedo corto o por ahí, que se desplazaron para animarnos y dieron un espectáculo como, como afición y, y creo que este fin de semana harán lo mismo y no solo 1.500, sino que 25.000 personas estarán animándonos y apoyando a su equipo para que el equipo, al fin y al cabo, al fin de año, eh, todos logremos lo que queremos, ¿no? Entonces, sí, ahí estaremos. No que escapduta. Eh, ¿Alguna cosa más? ¿Cobas o enemre parfaína, güey? Bueno, tenemos un vídeo de peramilla al típico que respondan 21 preguntas. Dura un minutet. Un minutet, va, dáselo. Venga, va el minuto. ¿Tu sueño de pequeño era? 40. ¿Y el de ahora? Volver a jugar en primera. ¿Qué jugador duerme más en las concentraciones? No lo sé. ¿Quién es el más bromista? Eh, yo. ¿Y el más pesado? Puede que yo también. <laughs> ¿Un país eh, que te queda por visitar? Eh, muchos. ¿Una película? Eh, hostia, se me ha santo al cielo. Eh, te voy a decir Star Wars porque la vi el otro día, pero esa no. ¿Una serie? Eh, Picky Blinders. ¿Una canción? Eh, amiga mía. ¿Tu plato favorito? Eh, arroz al lo mejor de Lleida es... La Seubella. Lo mejor de Barcelona es... El Español. Lo mejor de Barce... del Español es... La afición. ¿Sin qué no podrías vivir? Sin mi mujer y mis hijos. ¿Tienes mascotas? Sí. ¿Cómo se llaman? Moki y Pere. ¿Tres cosas que te llevarías a una isla desierta? Eh, agua infinita. Eh... Agua infinita. <laughs> Un par de cerdos. Y ya está, porque son tres. ¿Qué preferirías? ¿Que nadie pudiera entenderte o que tú no pudieras entender a nadie? Lo que pasa, que no entiendo a nadie. ¿Algún hobby que, que no sepamos? Eh, ninguno. ¿A qué se debe la celebración de tus goles? Eh, a que lo celebraba jugando a la videoconsola Pero a mí ya es. Alegre. Sí que es alegre, sí. Eso uh, a mí me a Macabro bien aquel día que me van a entrevistarlo. Sí. Però bueno, últimament no està fino, eh? també no. de dir Eh, què més? Ara sí que ja ho tenim. Molt bé, perfecte. Doncs eh, Marta, anem a donar les gràcies a tota la gent que eh, es subscriu a la grada, alguns dels quals també es emporten algun petit premi, perquè, per exemple, avui doncs, hem regalat dues experiències VIP. Ho dic perquè l'altre dia dèieu... És es que nunca regalais nada, coño, però pues si sempre si estamos regalant coses, no entiendo. Mira, encara hi ha més gent. El Ferdoc ens diu, sortejareu més entrades, vinc dels Estats Units a veure ells i el Corcón, ens diu. Això aquí? El Ferdoc K a Ferdo K i és és subscriptor. No és subs. Mm, pues si vols una entrada, si et fas sub t'adona una entrada. Mira, així, así por los por, por la jeta. És és fàcil, tant. Toma. Et fas sub, et dona una entrada. Ja ho tenim. Venga, eh gràcies. Thank you, thank you, thank you. Vamos. Venga, comencem. Àlex Noguera. ¡Ah! 22 meses, eh, lleva ya. Y te dio toma para el premium de YouTube. Gracias. Ahí. Me podías dar también para la grúa, ahora que me la han jodido. Sí. Uh, ¿Qué ves? Español Soft. Mira. Vamos. Justo hoy, eh? 18 meses. Muy bien, perfecto. Uh, SEAC MC 21. Uh. Que diu, al final he podido solucionar el problema de la suscripción. Sí, sí, que no tenía cosas. Eh, JCL Parra. També tenim a Pericordio barra baixa 61. Ah! Ta, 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 ta. Fin de Stingerlin. Ah! Villa Campa Senior. Ah! I en Mac 13. Ah! Perfecte. Ja que diu que és per la subscripció avui, eh? Però que lo vea, eh? Que lo vea con estos ojitos. Demà, quan passem llista, si t'has subscrit sortiràs i tindràs una entradeta gratis. Toma. What else? Estrella D'Am, la cervesa del Mediterrani. Else? Un moment estrella. Estrella d'en Patrocina, el moment estrella del dia. Moment estrella del dia, avui per qui li donem? Hem tingut el Marmenxent. El Marmenxent, Mar sí. Què més? Home, Home no. uh, el, sorteig el sorteig de Copa. De Copa. A casa, davant de, de casa, la nostra sí, gent, no sí, ens haurem sí, sí, de desplaçar, sí, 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 és el pont. Sí, sí, sí. Bueno, rebem el Valladolid. Perfecte, jo també estic d'acord. És, és, és un bon sorteig de Copa. Tindrem un partit interessant, maco de veure, i a més doncs no, Noguera, brother. no haurem de viatjar. I el Noguera, brother, el senyor Antoni Noguera. Perfecte. Molt bé, doncs pues, mañana tendrem més cosites. I igual sortegem més coses, igual sortegem més entrades, igual sortegem més eh, cosetes i, a més, tindrem el Lele Cabrera. Jo aniré a, a, a doncs, a desplaçar-me allà i ha a, parlar la amb cara. ell. Estaré, no li deixaré llegir el chat perquè li foteu molta canya a vegades. Però bueno, nosotros mismos le echamos la caña. Jo també, jo també. Ah, sí. va mal dir. Vinga, ens veiem. Bona Adiós tarda. Guapos.